Bon dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest primer simposi internacional sobre el noucentisme. Comentava fa un moment amb la coordinadora del simposi, la senyora Vinyet Panyella, que sorprèn una mica que hagi calgut de passar més d'un segle per fer el primer simposi internacional sobre el noucentisme, quan és un moviment, és un fenomen que explica molt bé com som avui i com el país ha sorgit d'una situació doncs, prèvia, tant política com intel·lectual, i en tots els aspectes molt diferent. Jo crec que està molt bé que aquesta primera sessió es faci a l'Institut. L'Institut és un fill del noucentisme. Eugeni d'Ors va ser secretari general de l'Institut en la primera fase d'aquest institut. L'Institut és fill també de Prat de la Riba i de la Diputació, naturalment, però també de la Mancomunitat. Per tant, és lògic que això sigui així. Tenim, pel que respecta a l'art, encara aquesta sala, doncs no hi ha representació noucentista, però l'Institut és feliç de comptar entre les seves obres d'art amb un Torres García i després amb un conjunt escultòric de Llimona que segurament en l'etapa en què el va esculpir passava del modernisme al noucentisme, de manera que vaja, hi ha motius de sobre, crec jo, perquè el simposi comenci aquí. A part de donar-vos la benvinguda i de deixar-vos que sigueu els experts als que en parleu, voldria naturalment donar la benvinguda també al president de la Diputació de Barcelona, a la senyora Vinyet Panyella, que és la directora gerent del Consorci del Patrimoni de Sitges i directora coordinadora del simposi. Penso que serà ella la que ens explicarà com serà el simposi, què pretén, els objectius i com és, això és important també, com és que es fa amb tres seus. Endavant. Doncs moltes gràcies. Bon dia, president Esteve. Bon dia, president de l'Institut. De fet, bon dia, participants, noucentistes tots i totes, anava a dir. Aquest és un any, 2014, de commemoracions. Hem tingut la gran commemoració del tricentenari, del centenari de la Mancomunitat i de les institucions que en són filles, algunes d'elles, com la Biblioteca de Catalunya. I també era un any que era la tercera oportunitat, la tercera bala vençuda, per parlar de noucentisme. Havia passat 2006, havia passat 2011, i en aquest 2014 doncs, teníem la tercera ocasió. A més, aquest any em fa 20 de la celebració d'aquella exposició única que s'ha celebrat sobre el noucentisme, una proposta d'un projecte de modernitat que van a convoiar la Mercè Vidal, l'Elisa Suárez i en Martí Peran. Una exposició que havia costat molt d'arribar-hi després de diversos intents i que va ser en el seu moment una gran ocasió de mostrar la importància i l'abast del noucentisme amb una voluntat interdisciplinar doncs, que va aconseguir reunir el CCCB tot un seguit d'obres i de realitzacions que en aquest moment doncs, són l'únic referent que ens queda en el catàleg per tenir una idea global i visual d'aquest abast. Va ser una exposició celebrada amb èxit, però no sense polèmica. Una polèmica en la que hi van prendre part a favor dos personatges, malauradament avui absents, però que vull recordar de manera molt especial per tot el que van aportar en visions plurals i noves del noucentisme, per fer-lo visible i per revaloritzar-lo en la seva justa proporció i mesura. L'un és Albert Manent, l'altre en Jaume Vallcorba. D'alguna manera aquest simposi jo crec que constitueix una mena de record o d'homenatge a la feina que vam fer, gràcies als quals doncs, tenim molts de camins oberts en aquest moment.
De llavors ençà hem tingut ben poca cosa, en el sentit general, més enllà de monografies concretes. I no hem tingut gairebé cap altra voluntat de posar en valor i revisar aquest moviment capdal en la configuració de la Catalunya moderna. Hem d'exceptuar, però, unes jornades que hi va haver a Terrassa l'any 84, organitzades pel CIC, amb el corresponent volum publicat a l'Abadia de Montserrat, i el simposi que el 2008 va organitzar el professor Antoni Marí, que avui no ens ha pogut acompanyar, a la Universitat Pompeu Fabra, sobre la imaginació noucentista, amb una voluntat de revisió crítica de l'ideari i de les realitzacions del noucentisme. A partir d'aquí, pràcticament res més. Al llarg d'aquests 20 anys, el noucentisme ha rebut una atenció més aviat escassa, sempre diluït entre el modernisme, que ha esdevingut una icona turística, i una projecció, jo crec que més aviat desproporcionada, de les avantguardes. És cert que, per contra, alguns dels seus protagonistes han estat objecte d'estudis de difusió o de rescat, penso, per exemple, en un d'art relativament recent, del Josep Aragai, per exemple, però no és menys cert que, en tant que moviment i conjunt d'actituds i realitzacions que van abastar gairebé 3 dècades, el noucentisme queda minimitzat i reduït a un passatge més aviat incòmode i de mal manejar en el sistema literari, en el sistema artístic i en la nostra història cultural en general. Se'l cita d'esquit lentes i sovint amb prejudicis, i la seva visibilitat en l'àmbit de la recerca i de la interpretació de la història cultural és, en proporció, òbviament, amb altres moviments o situacions, més aviat escassa. Per contra, el noucentisme, en tant que conjunt d'idees i actituds que van contribuir a la més important modernització de Catalunya i, sobretot, va contribuir a l'assoliment i al guany d'una definitiva institució cultural del país, per contra, doncs, tenim aquesta altra realitat. La celebració d'aquest simposi, d'aquest primer simposi internacional sobre el noucentisme 2014, té la voluntat de contribuir a situar de nou el noucentisme en el context de la història cultural de Catalunya i d'Europa des d'una visió global i integral, més enllà de les individualitats, artistes, escriptors, arquitectes, músics, periodistes i filòsofs, etc., que hi van contribuir, i ens hi enfrontem amb referents a la cultura, la societat i les ideologies, i cercant l'establiment d'un correlat cronològic, estètic i relacional en el marc internacional del primer terç del segle XX. Aquests són els punts de partida d'aquest simposi. Amb aquest propòsit desenvoluparem un programa dens i intens en el que participen una 50ena d'investigadors, professors i assagistes de dins i de fora del medi acadèmic. Ens ha semblat que era important interrelacionar el medi acadèmic amb altres medis, procedents, alguns dels quals, de les universitats catalanes i estrangeres, citarem Stanford, Toronto, Indiana, Ca Foscari, o dels museus, com el MNAC, el Consorci del Patrimoni de Sitges, o el Museu Municipal Josep Aragai, o de la Fundació Rafael Masó, o de persones vinculades, diguéssim, a mitjans de comunicació, o a investigadors que fan la feina poc o molt en solitari, i sempre doncs, intentant connectar amb el medi acadèmic i amb tot el que és aquest sistema de recerca que tenim, del qual l'Institut doncs, és un exponent de primera magnitud, al qual hem d'agrair avui que ens aculli precisament per aquesta conjunció d'investigadors de dins i de fora, del món acadèmic i del món no estrictament acadèmic, però que creiem que tenen qüestions a portar, plantejaments a plantejar, i crec que aportacions molt interessants per consolidar els estudis que estem tractant en aquest moment. El programa acadèmic es completa amb la presentació d'una 13ª de comunicacions, d'entre la 20ena que s'han presentat, hem hagut de triar, però com que d'aquí 2 anys farem el segon simposi, doncs tot hi tornarà a tenir cabuda, i es completa amb la presentació de projectes com el mapa d'arquitectura i elements del paisatge urbà noucentista, i amb la presentació de llibres publicats els 2 darrers anys sobre el noucentisme i els seus protagonistes i realitzacions. Vull agrair en aquesta obertura el treball i l'entusiasme que ha portat a terme la comissió científica integrada pels doctors Josep Falgàs, Xavier Pla, Mercè Vidal,
Josep Ramon Resina i Robert Davidson, amb els quals hem compartit des de fa un any el plantejament, els inicis i la programació d'aquest simposi. Aquest simposi primer internacional sobre el noucentisme 2014 ha estat convocat a motiu del centenari de la Mancomunitat i de la propera reobertura dels museus de Sitges i ha estat possible gràcies a la Diputació de Barcelona que va acollir ara ja fa un any aquest projecte amb interès i amb convicció. Per tant, moltes gràcies, president, per l'ajut que ens has prestat en concret sobre aquest tema, que si bé cau de ple dins d'aquest centenari de Mancomunitat, doncs a nosaltres ens ha estat un esperó molt important de poder realitzar amb tranquil·litat i amb els mitjans adequats per portar-lo a bon terme. Espero que quan tinguem a les mans el volum que ha de sortir, doncs sigui la concreció del que hem dit i sigui un punt més a favor de la tasca també consolidada de la Diputació de Suport en aquest tipus de recerca i d'activitats. El simposi també ha comptat amb la col·laboració del Departament de Cultura de la Generalitat, de l'Ajuntament de Sitges, de l'Institut d'Estudis Catalans, que ens acull generosament en aquesta obertura. Hem vingut perquè ens feia molt de goig venir, perquè pensàvem que sí, que era la institució filla de la Mancomunitat i del noucentisme i que no teníem més remei i més excusa que inaugurar-la aquí a casa vostra. Per tant, doblement gràcies. També del MNAC, que ens acull aquesta tarda i que tindrem ocasió de contemplar la presentació de la nova instal·lació de l'art modern, del qual el noucentisme en forma part, i també de la Universitat de Barcelona, en tant que des del Vicerrectorat de Relacions Institucionals i també, i això és molt important, des del grup de recerca del Grapmont, bona part protagonista d'una de les presentacions més importants que farem, que serà la del MAPA, el mapa d'arquitectura i elements de paisatge urbà noucentista. I també, last but not least, el suport de la Fundació Rafael Massó, que diumenge agafarà el testimoni de la posada en marxa del segon simposi internacional sobre el noucentisme. Des de la Comissió Científica i la direcció del simposi, agraïm de forma molt especial l'acolliment que aquest simposi ha tingut en el medi cultural interessat en el tema i en el món de la recerca compromès amb el seu estudi, amb la convicció de la que les aportacions que hi haurà de tots plegats contribuiran realment als objectius que ens havíem proposat, que són la resituació del noucentisme en la seva justa i necessària centralitat a la història cultural del segle XX. Res més, moltes gràcies, bona feina i tindrem moltes ocasions de parlar sobre això, realitzacions de present i projectes de futur al llarg d'aquests 3 dies. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el president de la Diputació, el senyor Esteve. Endavant. Moltes gràcies, il·lustríssim senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora directora del simposi, senyores i senyors. Fa poc més d'un mes, l'Institut va acollir un simposi sobre la Mancomunitat de Catalunya. És indubtable que el centenari d'aquesta institució capdalt de l'autogovern contemporani plana sobre una multitud d'aspectes i qüestions que afecten el moll de l'os de la nostra trajectòria nacional. Per això sembla quasi natural que aquest altre simposi referit al noucentisme s'enceti també aquí a l'Institut. Noucentisme i Mancomunitat no són la mateixa cosa, vostès ho saben molt millor que jo, però és evident que s'encavalquen en més d'un aspecte i tenen punts de contacte clars. Podríem dir que comparteixen una mateixa embranzida del país en un moment clau. Així, si la Mancomunitat apareix com el potent motor de redreçament moral, social, econòmic i cultural de Catalunya, el noucentisme constitueix una de les facetes de l'actiu nervi cultural d'aquelles primeres dècades del segle XX, tan determinants per molts motius. Un segle després, les trajectòries de les institucions i els moviments d'aquella esplendorosa arrencada del segle XX són història. Història en part viva i influent, però història.
I fer història vol dir, entre altres coses, fer balanç, valorar aspectes positius, negatius i fins i tot contradictoris. Si la visió de la Mancomunitat ha guanyat molts punts en la nostra valoració, la del nou centisme és plena de llums i ombres i està subjecta a debats. Per això celebro que el Consorci del Patrimoni de Sitges hagi volgut fer una contribució ambiciosa i de gran solidesa científica per revisar i repensar el que sabem i el que entenem sobre el gran projecte cultural del nou centisme. La varietat d'aspectes abordats en el programa del simposi, així com la competència dels experts que han estat convocats, són la millor garantia que en podem esperar resultats importants. Ens interessa certament des de la perspectiva historiogràfica i ens interessa també des de la col·lectiva de país. Fet i fet, no podem oblidar que els impulsos socials, polítics i culturals que propicien i constitueixen el nou centisme tenen, salvades les distàncies, paral·lelismes notoris amb la realitat actual. Modernitat i progrés, rigor i competència professional, estructuració del país d'acord amb la seva idiosincràsia, confiança en la civilitat, europeisme militant, etc. Tots aquests valors ens acosten al nou centisme i per això les lliçons que s'extreguin d'aquest simposi tenen interès per tothom per moltes raons. Desitjo, doncs, que les sessions transcorren amb eficàcia i que els debats siguin vius i enriquidors. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Penso que ara ens toca desplaçar-nos a la primera fila per seguir el programa. Bé, la primera ponència, hem endreçat el contingut del simposi en 6 àmbits corresponents a 6 ponències. Sabeu que cadascuna doncs, té la intervenció del ponent i després té lloc la taula rodona. Aleshores, en aquesta primera ponència sobre el noucentisme, nominalisme i ideologia, la ponència està a càrrec del doctor Joan Ramon Resina, professor de la Universitat de Stanford i pioner en aquesta renovació dels estudis culturals humanístics que porta a terme en interrelació amb diverses universitats americanes i dels països catalans, que ha donat fruits tan positius com els seus tractats, els seus estudis, i que ens va semblar que per tota la seva aportació era la persona idònia per obrir aquest simposi. Ell ha titulat la seva ponència El noucentisme de la nació a l'Estat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a Joan Ramon per acceptar fer aquest viatge. I està 3 dies aquí a Catalunya parlant del tema que ens uneix i que ens interessa a tots. Gràcies a tothom per ser aquí, gràcies a Vinyet gràcies a tothom per ser aquí aquest matí i gràcies a Vinyet Panyella per concedir-me l'honor de fer la primera ponència. Fa molts anys que no havia trepitjat aquesta sala i és un plaer fer-ho precisament en aquesta ocasió. Gràcies també al president de la Diputació i gràcies al president de l'Institut, la seu dels Estudis Catalans. Evidentment, s'ha dit abans i penso que és remarcable que estem aquí per celebrar evidentment una data molt important per Catalunya, però sobretot crec que és important prendre consciència dels paral·lelismes entre el que passava en aquells moments quan es forma la Mancomunitat i allò que sembla ser que s'està coent en aquests moments. Quan s'acusa els intel·lectuals que s'agrupen sota el concepte de noucentisme d'haver estat fonamentalment un òrgan d'un grup, d'una agrupació política, d'un partit, la Lliga Regionalista, cosa que en certa manera és evidentment certa, no la discutiré, però penso que s'oblida
sovint que la vocació interventora de justament aquell grup d'intel·lectuals representava no tant l'adaptació ideològica al poder polític, de fet un poder que en aquells moments no existia, per tant era més aviat imaginari, quan en realitat l'esforç per crear-lo, l'esforç per crear aquell poder i de pas, en la mesura en què es crearia aquell poder, doncs anar definint la funció d'una intel·lectualitat que ells consideraven anormalitzar, que s'havia de normalitzar aquella funció intel·lectual. I normalitzar per ells volia dir influir. Si el model evidentment era el francès, si a França la burgesia havia estat la que emparant-se de l'Estat havia creat una potent estructura universitària amb la seva pròpia lògica interna d'organització, de selecció i de reproducció de la classe intel·lectual, a Catalunya seria el noucentisme el que va procurar generar unes estructures, allò que avui se'n diuen estructures d'Estat, a partir precisament d'una funció intel·lectual que, per les circumstàncies històriques que tothom coneix, doncs en aquells moments no podia recolzar damunt de la universitat. Sense la universitat, una universitat que no era d'ells, quin camp d'operacions els hi quedava a l'abast en aquells intel·lectuals? Doncs no gaires, però evidentment la premsa, tenien també la literatura, el que es podia entendre per literatura, i el bufet d'advocats transformat en una mena de plataforma d'acció política. Aquestes, i no gaire més, eren, si fa no fa, eren els aparells, diguem, no oficials, des dels quals el noucentisme intentaria dotar el catalanisme amb el prestigi i la influència d'una cultura que a França, com hem dit, havia servit a la burgesia per consolidar-se com a classe rectora del país. Bé, és revelador, no dic res de nou amb això, és dir, ha estat treballat i força d'una manera força àmplia per l'historiador Jordi Casasses, Invert, i crec que és revelador que Jordi Casasses parli de l'agressivitat de joves intel·lectuals i professionals a la recerca d'un lloc en la nova societat urbana i la d'uns polítics que incorporen amb naturalitat els seus programes positius tot l'idealisme nacionalista d'aquells quatre gats catalanistes del darrer terç del segle XIX, evidentment. Continuïtat, doncs, entre intel·lectuals i polítics. Aquesta crec que ha estat una tesi molt acceptada, molt difosa, i també continuïtat entre l'idealisme nacional del catalanisme finisecular i ara un catalanisme, diguem, interventiu, i sobretot amb voluntat de realitzacions, que seria el catalanisme del segle XX. Aquesta era per tots ells, per tots aquests intel·lectuals categoritzats, catalogats com a noucentistes, la tasca del noucents. També s'ha dit sovint, i més enllà d'un cert menyspreu, que el catalanisme era una excrescència romàntica. Per què? Doncs perquè derivava el vincle, aquell vincle important entre llengua i nacionalitat, un vincle que encara no ha desaparegut, el derivava, diuen, de la filosofia romàntica de Herder. En realitat, penso que això ha estat més aviat un pretext, aquesta connexió, i que el que s'atacava, en definitiva, en el catalanisme, o del catalanisme, era la seva línia de resistència més evident. La seva línia de resistència, que era la llengua, i se l'atacava a causa del que es percebia justament com la seva força principal, amb la tesi de si aconseguim en real la llengua catalana, doncs totes aquestes filigranes polítiques també desapareixeran. En sintonia amb aquesta tàctica s'ha ignorat la vessant més política, no tant aquesta connexió entre llengua i nació, sinó la vessant més política d'aquella influència romàntica, la que comportava, de fet, Jan Herder, però també en altres com Schelling, com Fichte, i sobretot en Hegel, l'objectiu de consolidar la fragmentada nació alemanya i convertir-la en un estat. Les condicions històriques de l'Alemanya multiestatal del segle XIX abocaven a posar l'accent en la comunitat cultural i en un esperit popular o nacional, el Volksgeist, com a condició sine qua non d'unificació estatal, una unificació que aleshores tenia com a impuls determinant justament la feblesa que sentien aquests petits estats alemanys davant les ambicions dels grans estats veïns. Aquesta, mutatis mutandis, era també la situació de la Catalunya del segle XIX. Una feblesa política extrema,
una del tot inexistent capacitat militar, una demografia insuficient i una dependència política que no deixava marge d'acció i que obligava, perquè no quedava altra carta, obligaven a jugar aquesta carta del redreçament cultural, exactament com ho proposava Fichte als seus compatriotes en aquella famosa sèrie de conferències que va pronunciar a Berlín sota l'ocupació napoleònica. Bé, la superació del modernisme pel noucentisme, jo crec que no era, com s'ha dit tantes vegades, un gir conservador per corregir un corrent progressista, sinó, més aviat, una transformació d'aquells objectius culturals que ja tenien els modernistes, transformant-los ara en objectius polítics. Més ben dit, era la declaració que els dos horitzons, el cultural i el polític, es resumien en un de sol, eren el mateix. I que el lloc privilegiat d'aquesta voluntat de fonamentació política de la cultura, penso que alguns estarem d'acord, i subratllo la paraula ideal, seria la introbable tesi doctoral d'Eugeni d'Ors, Genealogia ideal de l'imperialisme, teoria de l'estado héroe. Aquella tesi que suposadament el Pantarca va presentar, o abans de ser Pantarca, havia presentat a la Facultat de Dret de Madrid, no? L'any 1905. Bé, com que no el trobem, en absència d'aquest text, doncs, que seria el document fundacional, ens queda, evidentment, com a tal document fundacional, el cèlebre catecisme o breviari nacionalista de Prat de la Riba. La nacionalitat catalana, en el capítol novè del qual apareix la coneguda proposta d'imperialisme, que està tan debatuda. Una proposta celebrada extàticament per Ors a la seva glosa del 28 de juny del 1906, aquella glosa que es titula La nacionalitat catalana i la generació noucentista. Aquest imperialisme de Prat, que tanta tinta ha fet córrer, ara jo no entraré a analitzar-lo, és complex, ni tampoc, de fet, no entraré a opinar si era principalment una voluntat de projecció cultural o més aviat era una declaració en tota regla d'intervencionisme a la política espanyola amb unes eventuals aspiracions a projectar-la en colonialisme a ultramar. Hi ha un magnífic treball de José María Ruiz Simón, un magnífic assaig, molt ben documentat sobre els referents culturals de l'imperialisme i la seva penetració, la seva introducció a Catalunya. Per tant, això és feina feta. Prat, jo diria que va intentar una síntesi entre el catalanisme post-renaixença, catalanisme post-renaixent, i la inspiració ursiana d'una política expansiva inspirada en el precedent històric de la unificació alemanya sota el lideratge de Prússia. Per això, Ors, a la glosa que acabo d'esmentar, aquella glosa en què celebrava el mot noucentista, el mot imperialisme emprat per Prat, retia homenatge al seu mestre polític en tant que Prat proclamava un vincle doctrinal entre nacionalisme, d'una banda, i la doctrina noucentista de l'Estat, de l'altra. I recordant les paraules, les coneixen tots, mestre, perquè la doctrina vostra és també la nostra doctrina, li jurem fidelitat a la doctrina vostra. Bé, Prat, sigui com sigui, en tot cas, es movia encara en el pressupòsit del nacionalisme, estava dintre dels paràmetres nacionalistes, quan definia com elements essencials de l'imperialisme, deia ell, una cultura intensa, interès general de civilització i força suficient per sostenir l'un i l'altre, i voldria que notessin l'ordre de prioritats perquè és significatiu. És a dir, en primer lloc, la cultura nacional intensa, això és el que comptava per Prat. I dic que és significatiu perquè Catalunya començava en aquells moments a disposar d'aquest primer element, d'un element cultural, i potser podia aspirar a disposar en termini, a mitjà termini, a poder fer compatible aquest primer element amb el segon element, és a dir, amb l'element expansiu, civilitzatori, però de moment era absolutament utòpic pensar en tenir el tercer element, és a dir, la força suficient com per obtenir aquella aspirada hegemonia política dintre de la totalitat de la península ibèrica. És a dir, que fins i tot si es donés el cas de plantejar un imperialisme català capaç d'instrumentalitzar l'Estat per
tal de fer aquesta mena de projecció eventualment colonial, doncs sembla que restaria utòpic, donada no solament l'evident feblesa de Catalunya, sinó en aquells moments, sobretot, la feblesa de l'Estat espanyol. És a dir, que fins i tot apropiant-se de les estructures de l'Estat, les intencions, suposades intencions de projecció colonial a ultramar, esdevenien molt problemàtiques en aquell any 1906. Per tant, tota aquesta discussió sobre l'imperialisme català i l'imperialisme de Prat, etc., crec que s'ha de remarcar sempre que resta estrictament dintre d'un pla idealista. És a dir, els horitzons polítics immediats no podien ser uns altres que la creació d'unes estructures d'estat en un primer moment locals catalanes. Bé, aquest estat espanyol, recordem que acabava de ser enfonsat, en tant que imperi, un caduc imperi de tipus absolutista. I justament per això crec que també val la pena tenir present que l'emmirallament de Prat, així com també del pensador no tan nacionalista, no?, com particularista, Valentí Almirall, que sovint es posa en contrast amb la figura de Prat, tots dos s'emmirallaven en el naixent força de l'imperi federal dels Estats Units d'Amèrica. El tom positivista del catalanisme d'aquests principis del segle XX el determina a consolidar-se catalanisme, a consolidar-se en estat, passant d'allò que fins aquell moment havia estat en realitat un horitzó d'impuls sentimental. I aquesta és la transició decisiva que, al meu entendre, fa el noucentisme. Aquest nou catalanisme, el dels noucentistes, comprèn que una cultura nacional sols pot aspirar a esdevenir una capacitat d'intervenció interventiva en l'ordre general de la civilització si s'empara d'estructures d'estat. Per què? Perquè esdevenir influent suposa, en els termes orsians, passar a l'etapa expansiva del nacionalisme. Xenius ho explicava també en aquella cèlebre glosa del 1 de març de 1905, Noruega imperialista. Allà l'autor hi celebrava la independència de Noruega com el punt d'arrencada d'una hegemonia d'aquest país, d'aquest nou estat, damunt de la totalitat dels països escandinaus. Tàcticament, no hi ha gaires casualitats en les intervencions orsianes, a les gloses, no? És evident que suggeria un paral·lelisme i que pensava que en aquest nou imperialisme del nord d'Europa hi corresponia un altre en el sud. I corresponia el que Catalunya podria endegar dintre del que per Ors ja no és un nacionalisme, sinó el que vindria a ser una mena de supernacionalisme. Un supernacionalisme que entroncava, sí, en aquells moments, per raons conjunturals, amb el nacionalisme de Prat. I entroncava en la mesura que el Prat, en aquella doctrina, de l'introducció de l'imperialisme dintre de la doctrina del nacionalisme català, havia superat el particularisme del Mirall, justament amb l'horitzó del que podríem anomenar una Catalunya-Estat. Una Catalunya-Estat, sí, amb aspiracions hegemòniques o, per dir-ho en els termes de l'Eugeni d'Ors, sintetitzadores. Bé, aquest era també el sentit d'un altre concepte molt conegut i molt referit d'Ors, que era el de la Catalunya-Ciutat, que també de vegades no ha estat ben interpretat perquè s'ha considerat que era simplement una mena d'expansió de revolució urbana, quan, clar, Ors, quan diu ciutat, està dient polis, o sigui, està parlant d'estat. I era en aquesta equivalència semàntica, la trobem molt clara a partir de la publicació d'una glosa, d'un article programàtic que es deia Per a la reconstrucció de la ciutat, que és del novembre del 1905. En aquesta glosa, Ors definia la voluntat imperialista com, una altra vegada, com a voluntat d'estat, i ara en deia que era la suprema o la superba creació arbitrària. Ara, aquest estatalisme, que en aquells primers anys del segle, Ors sembla que recollia, en certa manera, del darwinisme social, oi, de Spencer, o bé també dels textos de Benjamin Kidd, en realitat tenia un model encara potser més visible,
en el pla de les realitzacions històriques, que era, torno a dir-ho, la unificació d'Alemanya sota l'hegemonia prussiana. Aquest precedent alemany era un estímul pel noucentisme en tant que fonamentació cultural de l'Estat. I que l'Estat en qüestió es pensava en els inicis en termes de reunificació cultural, ho palesa també una important glosa del 15 d'octubre del 1906, en la qual Ors apel·lava, o més aviat rebutjava l'apel·lació que feia Unamuno en els catalans a fer-se políticament hegemònics dintre de l'Estat, naturalment a costa de, o al preu d'integrar-se en una Espanya d'arrel castellana. I deia Ors, l'il·lustre rector de Salamanca va dir doncs també imperi. Tenim el mateix vocabulari, Prat de la Riba ha dit imperi, Unamuno també diu imperi. Però, diu, el mal és que son imperialisme, que és el d'altres, d'allí i d'aquí, l'imperialisme que xifraria l'ideal de Catalunya en apoderar-se dels instruments del govern d'Espanya, no és en ella original. De temps que venen practicant-lo diversos gallecs aprofitadíssims, sense gran bé per al cos ibèric, ni per a Galícia tan sols. Caldrà insistir gaire en afirmar que un ideal així no és, no pot ser el nostre. Ens sentim forts i amb ganes de dominar. Per aquelles mateixes dates, una altra glosa, demà, Ors emprava encara una altra referència a Alemanya, en aquest cas a la cançó La vella dels conjurats, i naturalment ho feia per referir-se a la plec de la protesta. Era aquella plec que havia convocat la solidaritat en resposta a la promulgació per part de l'Estat de la llei de jurisdiccions. Aquesta referència era una cèlebre cançó de Schubert, amb un text manllevat del poeta romàntic Joseph von Eichendorff, i la referència, no una cita, sinó la referència, de fet, torna a suggerir la vigència referencial d'aquelles lluites nacionals alemanyes del segle XIX, tot i que per Ors ara, aquelles lluites, diguem, de guerra calenta, no servien per actualitzar-les, sinó més aviat per inspirar una solidaritat que pas per ella mateixa de generar l'Estat. I per si algú en dubtava d'aquesta transició conceptual que feia Ors, ell mateix l'explicava tres dies després amb una glosa titulada Mot Mundial. Mai, diu, la preocupació d'actualitat ens havia marxat isòcrona amb les del món. El mot que en un determinat moment repetia amb més freqüència el córrer de la ploma nostra, quan acariciava qüestions catalanes, solia haver ja desertat d'entre els que repetidament i amb major prestigi de vida ens saltaven els ulls. Al llegir els llibres i prems estrangers, així, amb els noms romanticisme, federalisme, nacionalisme. Avui no. Avui escrivim a cada instant solidaritat. I les mil veus de la civilització actual ens responen a través mil instruments a Europa i Amèrica, solidaritat. O sigui que romanticisme, federalisme i nacionalisme havien esdevingut per ell mots anacrònics, mots de pas que ja no servien per interpretar la situació actual. Aquell 1906, amb l'aparició de la solidaritat, el catalanisme, deia Ors, ara es posava per fi a l'hora del món. Solidaritat, per Ors, era el contrari de liberalisme, de fragmentació egoista. Manifestava per primer cop a Catalunya la responsabilitat política de tota la societat. Era, en la seva pròpia terminologia, una demostració d'imperialisme. I ho era per lliure acceptació d'una ètica que s'enfrontava a una legalitat injusta. És evident el paral·lelisme amb el moment actual. En aquells moments, aquesta legalitat injusta es deia llei de jurisdiccions. Aquell matiner imperialisme noucentista, que aspirava a una solidaritat pan-catalana, era calcat de l'imperatiu de solidaritat que 35 anys abans havia unificat els territoris de parla alemanya sota l'hegemonia prussiana durant el Segon Imperi. La influència del romanticisme alemany en el catalanisme no s'acaba, doncs, en la correlació entre llengua i nació de Herder, ni tampoc en la hipòtesi d'un esperit nacional, Volksgeist, que Prat tradueix en el fet diferencial català. I, de fet, que una noció que d'alguna manera encara perdura, no? L'afirmació de la personalitat històrica del poble de Catalunya. L'intervencionisme, dictat per aquella ètica de la responsabilitat que proclamava Ors la glosa noruega imperialista, venia directament de Fichte, qui en els discursos a la nació alemanya equiparava racionalitat amb intervenció en la vida pública. Això és, en l'Estat, i a través de l'Estat, en la vida universal. Vida universal
era sinònim d'aquell interès general de la civilització, del que parlava Prat, en termes, de fet, sí, encara darwinistes, i que Ors, mitjançant un peculiar neoplatonisme molt propi d'ell, acabaria deshistoritzant. Ara citaré a Fichte. Deia Fichte, què vol, doncs, un escriptor raonable? Què podria voler? Res d'altre que intervenir en la vida pública i universal i formar-la i transformar-la en la seva imatge. Doncs no menys influent que aquest intervencionisme de Fichte en el pensament d'Ors, no menys i potser més, ho és encara la idea de Hegel de l'Estat com a concreció de la llibertat. Són molts els textos orsians en els quals es contraposa l'Estat natural, particularista, individualista, anàrquic, amb l'organització política que configura la societat en la doctrina hegeliana de l'Estat com a base, com a fonament de la vida ètica. És més, la contraposició que fa Ors entre intel·ligència i natura, de fet, és una transposició del binarisme, o més ben dit, és una transposició en binarisme, fragmentació en dos pols oposats, d'una coneguda afirmació de Hegel de que l'Estat és l'objectivació de l'esperit i que l'individu, deia Hegel, sols accedeix a la vida ètica a través de l'Estat. Bé, el lloc essencial on afloren algunes d'aquestes idees, que el noucentisme després anirà desgranant en textos diferents, és el text de Hegel, La filosofia del dret, que és de 1821. En aquest tractat trobem el precedent de la idea orsiana de la sublimació de l'anècdota en categoria, amb la definició que proposa Hegel de la racionalitat com unitat de l'universal i el particular. L'afinitat és no sols analògica. En aquest tractat, en la filosofia del dret, Hegel articula una complexa teoria de l'Estat que comprèn la superació de l'Estat liberal burgès per una idea política superior que representa la consciència ideal de l'Estat. L'origen hegelià de les idees d'Ors sobre l'Estat contrasten amb la seva coneguda insistència en assimilar l'universalitat a la cultura grecollatina. O sigui que deixem enrere Alemanya, Alemanya font i origen del romanticisme, per tant del mal, etc etc. Això és el que veiem en Ors, fa aquesta mena de joc de mans per ocultar-nos aquests orígens romàntico-alemanys de moltes de les seves idees fundacionals. I ho trasllada, naturalment, al Mediterrà, però, naturalment, tot això no ens ha de fer oblidar, no?, l'origen centroeuropeu d'algunes de les seves idees principals. Així doncs, les lletres latina diu d'Alemanya durant la Primera Guerra Mundial, la seva ànima tenia un secret i un sentit, la llibertat. Però la seva obra té un altre secret i un altre sentit. I el mot del nou secret i del nou sentit és autoritat. Això ho diu referència a la nació alemanya. I a la glosa del dia següent encara reblava, però aquesta, Déu meu, fou, tornem-ho a dir, la vella idea llatina, la de Roma, la del Mediterrani, la de l'emperador Julià, la de Plató. Per un d'aquells ardits de la raó de què parlava Hegel, l'imperi dels Hohenzollern ara impulsava l'antiga idea llatina que França havia anat degenerant a partir de la Revolució. O sigui que eren els alemanys, durant la Primera Guerra Mundial, els que rescataven l'antiga, la clàssica idea d'autoritat i d'imperi. Segons Hegel, la convicció de ser un òrgan i no un fi en ell mateix, és a dir, el sentit del mot civilitat, transformava la subjecció al deure en consciència de pertànyer a una entitat superior i, en definitiva, era la prova del seu ingrés a l'universal. És en les institucions socials que els individus retroben l'universal. Elles, les institucions, són la manifestació de la racionalitat a l'esfera del particular. Per això, diu Hegel, són no sols el fonament de l'Estat, sinó també, i ara el cito, paraules de Hegel, són els pilars de la llibertat pública, ja que en elles s'actualitza i esdevé racional la llibertat particular. Finalment, la idea orsiana de continuïtat i de servei que sustenta l'heroïsme de la quotidianitat, que representa, per exemple, a la ben plantada la figura del pescador Nando, prové de la redefinició hegeliana del patriotisme com a entrega quotidiana a la comunitat. Un patriotisme, diu Hegel, que no sorgeix de la subjectivitat, sinó de la realitat objectiva. I tot i que ell no ho explicita, aquesta objectivitat de l'entrega sols pot referir-se a la rutina diària que insensiblement va creant l'hàbit de la sociabilitat. Per això Ors
diu que la continuïtat santifica una llarga sèrie de moments. Però encara hi ha un altre text de Hegel que sembla inspirar tota aquesta voluntat d'intervencionisme noucentista. És un text del mitjans del segle XIX, però no publicat fins al 1892-93, que és la Constitució alemanya. A la introducció d'aquest text, Hegel situa el problema del redreçament polític de l'Alemanya fragmentada en multiplicitat de petits estats, la situa en termes molt similars als que empraria Prat de la Riba per argumentar la condició nacional de Catalunya a partir d'unes relíquies històriques, com ara el dret civil o la llengua. Diu Hegel que l'estat present d'Alemanya es podria qualificar d'anarquia si les parts disgregades no s'haguessin constituït en estats vinculats per la memòria d'un estat unificat anterior. L'imperialisme noucentista prenia com a referència de la seva acció el record d'una condició estatal perduda i com a incentiu moral la impressió d'una decadència de la vida civil que Barcelona havia arribat, efectivament i molt evidentment, a l'anarquia. Per Hegel, l'anarquia era el símptoma més clar de la manca d'estat. L'actual sistema de dret consisteix en el manteniment dels interessos de les parts en contra del tot. Això definiria l'anarquia. A Catalunya, l'estat era, de fet, inoperant i la legislació era un exercici de particularisme des del propi estat, no? Des de la mateixa llei de jurisdiccions fins a la passivitat davant de l'agitació social que l'estat aprofitava per coaccionar la burgesia catalanista. Un eixam de persones, diu Hegel, no constitueix un estat. Desolat per l'explosió de la Setmana Tràgica, Joan Maragall distingia pocs mesos més tard entre una població i un poble en funció de la capacitat de superar l'egoisme dels individus en bé de la societat, de la totalitat. El problema que enfrontava Catalunya i que angoixava no solament Ors, sinó qualsevol persona conscient en aquells anys de pertorbacions de la convivència, era el problema del creixement descontrolat i l'aparició d'una multitud urbana escassament socialitzada i altament sugestionable. Era el fenomen que Maragall anomenava la turba al carrer i que considerava l'altra cara del mediterranisme ideal dels noucentistes. Deia Maragall, dintre tals i tals graus de latitud hi floreix el desordre social igual que hi floreixen els tarongers. Era per Prat de la Riba una gran massa d'opinió desviada ja per tota mena de radicalismes. Era, en fi, el nou fenomen de la multitud que artistes com Ramon Casas i escriptors com Raimon Casellas representaven a les seves obres respectives. Aquesta multitud, tots ells reconeixen que era perillosa en la mesura que la proximitat no suposava un estat de capacitació política, en paraules de Prat. Un estat que Prat, igual que l'Ors, havia vist aflorar i tot seguit, com si hagués estat un foc follet, desaparèixer amb la desaparició, amb la disgregació de la solidaritat. Hegel ja havia reflexionat sobre la relació entre multitud i capacitació política, afirmant que la multitud sols esdevé estat quan s'uneix per defensar la totalitat de la seva propietat. És a dir, no la propietat de cada persona, no la propietat individual, ni tampoc la d'una classe determinada, sinó la propietat comuna, que és en tot cas el fonament, diu Hegel, fonament i possibilitat de la propietat particular de cada un dels membres de la societat. L'estat existeix en funció de la voluntat de la multitud i si aquesta no forma una autoritat pública, doncs no hi pot haver estat. Bé, fins aquí res que l'ideari del nacionalisme pratià no incorporés o pogués incorporar a les seves premisses. Però és aquí que Hegel afirma que a l'època moderna el lligam entre els membres d'un estat respecte dels costums o de l'educació o de l'idioma, aquest lligam, que era fonamental per Prat, de fet pot esdevenir molt elàstic o fins i tot, donat el cas, pot no existir. L'homogeneïtat en aquestes matèries, deia Hegel, és accidental i la seva manca no ha d'impedir a una multitud constituir una autoritat pública. Encara més, la diversitat de cultura i de costums és un producte necessari i una condició necessària de l'estabilitat dels estats moderns. Això és una cita de Hegel, no és opinió meva. Per damunt d'aquestes variacions culturals o de costums, inclosa la variació lingüística dels diferents dialectes, pensin els dialectes alemanys, encara no s'havia unificat la llengua, per damunt de tot això, diu, hi ha l'esperit de les institucions polítiques. Veiem, doncs, a Hegel teoritzar l'estat postnacional,
molt abans que aquest es convertís en un objecte de reflexió en Jürgen Habermas i tants altres pensadors. Però aquesta fórmula correspon exactament a l'imperialisme de l'ors, que pressuposava el rebuig de la nació, assimilada a les condicions naturals determinades i, doncs, deterministes, doncs, limitadores de la vida social. Era per damunt de la nació que Ors afirmava l'Estat com a fonament de la llibertat o, en termes més propis del seu repertori retòric d'aquells moments, doncs, l'arbitrarisme. I és aquest rebuig de la nació el que descol·loca, crec, els intents d'assimilar el primer Ors al feixisme, una ideologia que un acurat estudiós del fenomen dels feixismes, com és Zev Stengel, considera que inclou, entre altres coses, una forma extrema de nacionalisme i, de fet, també pensa que era ja des dels seus orígens el feixisme o el protofeixisme una síntesi d'un nou tipus de nacionalisme i un cert tipus de socialisme. Aquests dos elements han d'estar combinats. El problema d'insolidaritat civil en què es trobava el catalanisme al principi del segle XX representa, o ens dona més aviat, una semblança conceptual amb el problema encarat per Hegel a l'Alemanya de les guerres postrevolucionàries. Es tracta de trobar un mètode per inventar una solidaritat aleshores inexistent i reintroduir un respecte per l'universal, és a dir, per la vida pública, en un país desmembrat i caigut en el més sòrdid individualisme. El mètode triat serà justament el que anomenem noucentisme, o sigui, un corrent doctrinal de construcció de la vida civil amb principis normatius que suposaven el respecte a una autoritat institucionalitzada, l'Estat català embrionari. Les proclames antiliberals d'Ors i la seva insistència en la necessitat de socialització sovint s'han confós amb tendències totalitàries, confirmades, efectivament, anys a venir per la deriva falangista del Pantarca. Però a les primeres dècades del segle, l'antiliberalisme orsià era un rebuig claríssim del laissez-faire individualitzador que conduïa d'una banda al desaixement polític tan característic de la burgesia catalana i de l'altra conduïa a la pèrdua de la personalitat cultural. Els pobles, deia Ors, els pobles que d'ara 100 anys no s'hagin imperialitzat ells mateixos, conservant i fent triomfant la pròpia personalitat, seran imperialitzats pels demés, perdent-la. Això és una glosa del juliol del 1909, setmana, pràcticament dies abans, molt pocs dies abans de la setmana tràgica. I en aquesta glosa afirmava sense embuts: caldrà combatre sense misericòrdia les supervivències i revifalles del liberalisme. Cal fixar-se en el llenguatge que empra Ors per esbrinar què és el que entenia per liberalisme en aquella primera dècada del segle. Fixem-nos que no parla d'un sistema dominant, sinó de supervivències. I això, curiosament, en un context polític de governs liberals a escala europea, sembla estrany. No? Sembla, no solament sembla estrany, sinó que sembla, a mi em sembla evident, que Ors pensa ja en termes d'un futur govern català, que serà la Mancomunitat, un govern que encara trigarà 5 anys en constituir-se, i que ell concep en termes hegelians d'unificació mitjançant la voluntat de la multitud de constituir-se en estat. En tot cas, l'ambigüitat d'aquest llenguatge es deu a l'adaptació discursiva dels models històrics que té a l'abast. Ja hem vist com, de la mateixa manera que Hegel dipositava en la força exterior, no podien ser aquells petits estats fragmentats els que s'unifiquessin perquè eren incapaços de fer-ho, havia de venir una força exterior, d'aquí el seu profund respecte per la figura de Napoleó. Doncs, així com Hegel predicava la necessitat d'una força exterior per crear la pressió que unifiqués aquests estats fragmentats, superant els egoismes o els particularismes individuals, doncs Ors predicava una ètica de la responsabilitat que començava amb la voluntat, deia ell, de posseir a Catalunya els instruments de govern. I portava la intervenció en els afers espanyols i mundials a partir d'aquesta força interior que pressuposava la unificació. D'aquesta manera, Ors creia possible capgirar la relació de dependència de Catalunya respecte d'un estat que s'havia construït a l'esquena de l'incivisme català. Sense aquest incivisme, Espanya castellà no hagués dominat. Posseir instruments de govern obria o feia possible sortir de l'aïllament i superar la despersonalització que havia portat l'atomització de la societat catalana. Imperialisme volia dir per ell el plantejament i solució a Catalunya dels problemes universals.
l'acabo de citar, no són paraules meves, són d'ells. El plantejament i solució a Catalunya dels problemes universals. Bé, aquell optimisme, que tal com van anar les coses avui ens pot semblar al·lucinat, Ors encara el sentia. Sentia aquest optimisme en plena contesa europea, malgrat el daltabaix que la Primera Guerra Mundial va causar al seu horitzó d'unificació espiritual d'Europa sota l'hegemonia de l'autoritarisme teutó. Era el juny de 1916 i en plena batalla de Verdun, quan la guerra estava ben lluny de decidir-se, malgrat les enormes hecatombes que ja s'havia anat cobrant, que Ors s'expressava en aquests termes. Però a Catalunya feia 2 anys que hi havia la Mancomunitat. Hi havia, doncs, institució de govern, hi havia un centre de recerca, aquesta institució, l'Institut d'Estudis Catalans, de la qual l'Ors n'havia esdevingut el secretari i aviat, ben aviat, esdevindria el director d'Instrucció Pública. És a dir, que l'estrella d'Ors anava pujant a mesura que el país s'estructurava i anava prenent forma, una mena de forma d'estat, protoestat. Sols així s'explica que en una glosa d'aquell mateix mes, del juny del 1916, tornés a posar en joc el binomi autoritat i llibertat, aquell binomi amb el que havia volgut explicar dialècticament el sentit profund de la Primera Guerra Mundial. I deia, és molt interessant aquesta glosa, deia, llibertat de Catalunya, dieu, com llibertat? Si Catalunya és realment prenys de futur, si la sabem viva i activa i creadora, a l'Estat qui la governa haurem de demanar-li que la respecti? No, sinó que la obeeixi. Demanem per ella l'autoritat, no solament la llibertat. Estat d'Espanya, aquest petit poble productor et crida per primera vegada a l'ordre. La llibertat de Catalunya pivotava ara sobre la seva creativitat. Fa un parell de dies, no sé exactament en quina data va ser, jo vaig veure ahir per televisió en la retransmissió, és el secretari d'Universitats i Recerca, va fer un interessant discurs en termes molt similars. En aquest cas, no de voluntat de fer-se amb les eines estatals, sinó de, evidentment, de crear les pròpies. Però el discurs va ser el mateix. Doncs, la llibertat de Catalunya pivotava sobre aquesta noció de la seva pròpia creativitat, fet diferencial, i en el contracop productiu es convertia dialècticament en la responsabilitat de projectar el propi govern enllà d'ell mateix, en compliment, sí, de la seva tasca imperialista. L'Estat, doncs, es mantindria igual, l'Estat realment existent, l'Estat espanyol seguiria igual com a carcassa morta, com a carcassa externa, mentre que l'autoritat que l'estructuraria a partir d'ara s'hauria transformat a través d'un nou sentit, que seria el que li donava el noucentisme. Per aquesta època, i encara durant uns anys més, Ors hauria realitzat una part del seu programa vital, que també era el programa de tota la seva generació. Em refereixo, clar, a l'ambició de crear un motllo institucional per l'activitat dels intel·lectuals. En d'altres paraules, per inventar-li un paper social a l'intel·lectual i per impulsar-ne la professionalització. Mercè Rius fa temps que va notar que a partir de 1912 aquest objectiu comença a pesar més en la voluntat ursiana d'estat. Diu Mercè, a frec del ciutadà cal que hi hagi el treballador, evidentment dins d'un mateix individu. I ella cita, a continuació, a la glosa les classes, en la qual Ors practica un esllavissament semàntic del mot obrer, esbatenant-lo fins a encabir-hi els significats d'especialista i de tècnic, que evidentment inclouen per ell la categoria d'intel·lectual o especialista de la intel·ligència. L'efecte d'aquesta incorporació, no, de totes aquestes figures de l'especialista dintre de l'Estat, és fixar l'articulació de la societat en unes classes corporatives inspirades en el sindicalisme i que cal suposar jerarquitzades, unes classes que assegurarien l'equilibri de la societat en una mena d'atemporalitat clàssica. El professional serà, en paraules d'Ors, l'home, en fi, qui apertany amb una seguretat tranquil·la a una classe social, posa classe social entre cometes, una classe social i dins una classe treballa. Bé, aquesta, jo crec que s'ha de remarcar la matisació que introdueixen les cometes en el concepte de classe social, oi? Que ja no seria una reminiscència formal del concepte marxista o surrealià de lluita de classes, doncs en la situació d'aquesta situació d'estasi, no? d'equilibri permanent descrita, la classe social ja no seria el motor revolucionari de la història, sinó més aviat seria la cel·la o la casta que determina la posició social de cadascú. En la, també paraules d'ell, en la seguretat tranquil·la d'aquesta classe, hom renunciaria a la mobilitat social.
aquest principi fonamental dels estats liberals. Car pretendre sortir-ne per reincorporar-se a l'àmbit genèric i fluid de la ciutadania implica reingressar per ell, no?, en l'anarquia que ara té per altre nom el reialme de la incompetència. Rius té raó quan infereix d'aquesta reorientació de prioritats que la cultura en resulta la gran beneficiària, no sols en què, diu ella, es dona la mà amb el poble treballador i extén així la seva influència, sinó també té raó en què ara la cultura esdevé, en el sistema ideal d'Ors, una especialitat de classe, la pedra angular de la república platonitzant que ell xifrava a la mediterranitat, dins la mediterranitat essencial de Catalunya. El seu trencament, el trencament d'Ors amb el país, curiosament arran d'un problema de jerarquia, es pot entendre des d'aquest punt de vista de l'origen etimològic espiritual de l'autoritat. És curiós que la topada institucional fos amb un polític, Puig i Cadafalch, que tenia les mateixes atribucions cors per ser considerat professional de la cultura i en aquest sentit podia enfrontar-s'hi en el pla no sols de la jerarquia política sinó també en el pla de la idealitat de l'obra ben feta. Era més aviat l'Ors qui en els seus propis termes es feia arreu d'anarquia, per més que posteriorment volgués sublimar la seva rebel·lió en la figura de Prometeu. D'anarquia, en tota la gravetat que atorgava Hegel a aquesta actitud, quan deia Hegel que organitzar l'anarquia és el crim suprem i potser l'únic crim contra l'Estat, perquè tots els crims dels quals l'Estat ha d'ocupar-se es concentren en aquest. I així fou, sens dubte, en l'anomenat cas Ors, ja que la revolta contra l'autoritat institucional s'extengué a la revolta contra la llengua, contra el país i, en definitiva, contra la seva cultura, val a dir, contra un ordre sagrat en el seu propi ideari. Sense adonar-se'n, o potser sí, Ors transformava la seva falta privada en un crim polític, en la línia de com ell havia definit el problema del mal crònic a Catalunya en una coneguda glosa del 23 d'octubre del 1909, on deia: per què, així com generalment en tots els països, aquestes obres se tradueixen en crims privats, aquí en crims polítics, vull dir antipolítics? Clar que ell podia replicar que l'Estat era un altre i que modificar la seva lleialtat, anant-se'n a Madrid i començant a col·laborar amb qui va col·laborar, doncs això era simplement posar la seva lleialtat al servei d'altri i no feia en realitat més que desautoritzar, no?, aquesta mena de rèplica potencial qui, segons ell, no representava els interessos superiors de la cultura. És a dir, que la possible acusació de crim antipolític i d'anarquia i de rebel·lió, ell, m'imagino que en el seu fur interior, per autoeximir-se, devia replicar que Catalunya o les institucions catalanes havien deixat de representar l'ideal de la cultura. Bé, en tot cas, no era aquest el sentit de la seva insistència al llarg de la seva vida, oi? Una insistència corejada per molts crítics sobre la continuïtat de la seva trajectòria. Ell sempre va insistint que no havia hagut trencament, ell havia estat sempre coherent amb els seus principis. Amb la ficció d'intel·lectual perseguit a causa de la seva simpatia pel Sindicat Únic, en aquell 1917 sagnant, no buscava Ors eixugar la possible taca d'una conducta antipolítica. Admetent la gravetat de la pèrdua que significa per la cultura catalana la defecció de Genius, no és hora, potser ja, d'admetre que els qui aleshores la interpretaren, aquesta defecció, com un crim de lesa nacionalitat, ho entenien també en el sentit hegelià, com a voluntat satànica de no rear l'obra de civilitat que ell havia estat el primer a aixecar. Josep Maria Capdevila, deixeble i amic de Sensisat del Pantarca, ens en dona una imatge lamentable en aquells dies que seguiren a la destitució de Genius. És la imatge d'una persona afectada d'un urc malaltís i dominada per un ressentiment forassenyat i malèvol. Aquesta imatge no hauria hagut mai de dissipar la vitalitat i vigoria intel·lectual que Eugeni d'Ors aportà a la cultura catalana del primer quart de segle XX. Però si és assenyat, crec, a hores d'ara, passar de puntetes per damunt de l'anècdota, al cap i a la fi, una anècdota periclitada en els rumors i xafarderies d'un temps ja abolit, d'altra banda, crec que sí, convé retenir la categoria. Perquè el cas Ors ha esdevingut el paradigma del destí tràgic d'un seguit de figures que no han suportat el ròssec amb les institucions catalanes. Potser perquè a l'espró pròpia de les figures hi responia també un motllo institucional massa encarcarat. En tot cas, la tragèdia, les tragèdies,
han estat duals, és a dir, que han transcendit de la misèria d'unes friccions oblidables al nivell de pèrdua irreparable en el pla de la cultura col·lectiva. Moltes gràcies. Bé, gran inici, moltes gràcies, professor Resina, per aquesta interessant i, anava a dir, rupturista interpretació. Passarem a la taula rodona i, per tant, demanarem que pugin els seus integrants, en Pep Morgada, el professor Pep Morgades, l'Hèctor Illes, gràcies. I la Gurra Fanell. Martín. Jo em quedo baix. Doncs farem una breu presentació de les persones que intervindran. El professor Morgades és l'autor, com tots recordarem, de, jo crec que va ser el primer article i pedra de toc sobre el noucentisme l'any 74, si no em falla la memòria. 76. El primer número, aviat farà 40 anys. Primer número dels marges, a partir del qual molts dels que hem treballat sobre el noucentisme doncs hem buidat, hem regirat, hem comentat. I ens parlarà pròpiament de la revista de la Catalunya, com a un dels elements primigenis d'aquest noucentisme. Davant. Bé, bon dia a tothom. A veure, el títol d'aquesta intervenció és El noucentisme, estat i estat de la nació. Estat minúscula, estat majúscula. Fórsula silepsi. Som el tombant d'anys 1910-1911. La societat catalana tot just comença a refer-se classes dirigents, classes subalternes, del sotrac enorme que ha estat el juliol de 1909, la setmana tràgica. És un moment donat en què des del catalanisme burgès hi ha menester de reprendre el fil de proposta de canvi que havia quedat doncs, en entredit arran dels fets de la setmana tràgica. Una setmana tràgica que per part de l'Estat, majúscula, doncs, havia estat identificada amb catalanisme igual a separatisme. Bé, d'on el fet, llavors, que per sortir el pas d'aquesta identificació falsejadora, abusiva, catalanisme, separatisme, responsable de la setmana tràgica, el 23 de desembre de 1910 s'organitzi un homenatge a Prat de la Riba, en el qual tot just Bofill i Mates és qui s'encarrega de substantivar les grans línies mestres del projecte reformista i en la qual aportació és que Bofill i Mates diu: el separatisme implicaria l'anul·lació de Catalunya i la renúncia de l'ideal ibèric. Per això, en Prat de la Riba, com tots els catalanistes de talent, no ha estat mai separatista. Bé, doncs, tot just en aquest moment, tombant de ser anys 1910-1911,
és que ens trobem això, amb una necessitat de reprendre aquesta consciència de l'Estat, de la nació, enfront d'allò que sigui l'Estat majúscula. Sempre hi ha hagut, i això ho va observar ja fa temps Ussalai de Cal, entre aquest nacionalisme catalanista en mans de la burgesia, una Sehnsucht, és que té la paraula alemanya que utilitza Ussalai de Cal, una paraula d'aquestes alemanyes de difícil traducció, un deler d'estat, un delit d'estat. Però, a veure, hi ha hagut una Sehnsucht, un deler d'estat, no pas d'un estat propi, en el sentit d'un estat independent i de tot el marge d'Espanya, sinó tot just en el sentit d'un mateix estat espanyol, tot altre que l'existent. Aleshores, em remeto aquí Cacho Vivo, Vicente Cacho Vivo, el qual doncs, parla d'estat, consciència per part del catalanisme polític, de la situació del país, i diu Cacho Vivo: el conocimiento de esta situación, de las tensiones y los traumatismos sociales, conciencia de la imperiosa necesidad de distanciarse de una España subdesarrollada y caciquil. Estos son los dos factores que impulsan al nacionalismo catalán. Consciència, doncs, això, de la situació en què es troba el país en general. Però també diu el mateix Cacho Viu que el nacionalismo catalán nunca fue un nacionalismo disruptivo. El nacionalismo catalán se sitúa más bien entre los movimientos autonomistas de las pequeñas patrias europeas que aspiran a la coexistencia de distintas naciones en el seno de una estructura política común. Aquí és molt ben esbossat estat, situació, estat, poder polític de la Catalunya de fa això, poc més de 100 anys, de la Catalunya noucentista. En aquest context, aleshores, és que el gener de 1911 apareix un número de la revista Catalunya. El 1907 havia aparegut en castellà, a efecte de millor difondre els ideals catalanistes, La Catalunya. 1907, octubre 1907, ara doncs hi ha un primer canvi i de La Catalunya, sempre en castellà, passem a Catalunya. És el número d'aquesta publicació corresponent a número doble 7 i 14 de gener de 1911. Bé, aleshores, doncs, en aquest text, a hores d'ara, un document impagable i en el seu moment un veritable pinyol programàtic per conèixer en què consisteix aquest projecte de reforma impulsat des de la mesocràcia compromesa amb el catalanisme polític i que a hores d'ara anomenem, i ja llavors, només que ara tenim més perspectiva, noucentisme. I col·laboren més de 40 autors, de diversa i vària mena. És a dir, hi ha autors, doncs, en fi, gent de les lletres, Ors, Bofill, Carné, López Picó, Ferran i Mayoral, etc etc. Però també hi ha entre aquests 42 col·laboradors advocats, economistes, enginyers, arquitectes, professionals. Deixem ara de banda doncs, allò més arquetípicament noucentista que constitueixen les aportacions d'Ors i tots els altres. Tot també deixant clar que en aquest número extraordinari de Catalunya, amb el títol L'ideal i l'activitat de la joventut catalana en el moment present, és una revista doncs, promoguda per les joventuts de la Lliga, feia efecte això de difondre els ideals del catalanisme burgès a Espanya endins, i d'aquí que sigui publicada en castellà. Bé, doncs, aleshores, deixem de banda de tots aquests textos. Què és allò que relliga bé aquestes 40 aportacions de professionals tan diversos? L'èmfasi generacional, l'èmfasi en el fet doncs, de voluntat de ruptura, això és cosa dels noucentistes Ors, Ferran i Mayoral, Bofill, etc etc. Tots els altres professionals, tots coincideixen a la seva manera en una doble exigència. Exigència d'institucionalització del país i exigència de qualificació dels seus professionals. Això és el gran tret comú vertebrador d'aquest número extraordinari de Catalunya de gener de 1911. Possiblement molts dels que col·laboren en aquest número, si haguessin sabut que els havíem d'encolomar sota l'etiqueta de noucentistes, no els hauria agradat gens. Per ells, la majoria, això de noucentisme no passava de ser sinó una mena d'etiqueta propi de lletra ferits. Però tal com concebem nosaltres el noucentisme, certament tots a la seva manera eren noucentistes perquè coincidien tots en aquesta exigència d'institucionalització, en aquesta exigència de professionalització. Des dels més diversos àmbits, repeteixo, economia, dret, religió, enginyeria, es tracta doncs, de procedir a crear tota una colla d'estructures que permetin
doncs, tirar endavant una reforma concebuda sempre des de Catalunya, però per a tot Espanya. L'estat a què s'aspira, repeteixo i no em cansaré de fer-ho, no és un estat català independent, és Espanya. Només que la revolta, la reforma, comença des de Catalunya en tant que regió industrial per excel·lència, etc etc etc. Se reclama, doncs, la creació d'un institut pedagògic, escoles industrials, l'Institut de Ciències, Biblioteca Nacional, Institut Lliure dels Estudis Comercials, finques, explotacions modèliques, càtedres, dotació de càtedres de literatura, de filologia, etc etc etc. I aleshores, doncs, es reclama també de manera indestriable, al costat d'aquesta institucionalització, professionalització. És a dir, doncs, crear tota una colla de professionals competents. En aquest sentit, doncs, l'insabuda és que tots, a la seva manera, estan donant raó al que diu Ors en aquest seu mateix article: no hemos de buscar hombres para las instituciones, sino dar instituciones a los hombres. I aquests homes cal qualificar-los. Com? Bé, doncs, fent-los aptes això per anar i exercir les seves responsabilitats en tot d'àmbits professionals, tots aquells que han de fer possible la modernització de la societat catalana i, per extensió, de la societat espanyola en general. I això té tant a veure amb demanda de professionalització de white collars, és a dir, doncs, professionals de la burocràcia, de les professions liberals, com també qualificació de blue collars, bàsicament els pagesos. Catalunya encara és una societat en gran mesura agrària. Es tracta, doncs, de crear bons professionals. Una de les maneres, gairebé tots coincideixen el mateix, enviar els nostres estudiants a l'estranger, crear-hi una aristocràcia pedagògica. És més, fins i tot en aquell moment, 1911, en què s'està discutint a les Corts Espanyoles la possibilitat d'introduir altre cop el servei militar obligatori, Ors diu: bé, sí, d'acord, però aleshores els nois becats que enviem a l'estranger que en restin exempts de l'obligació de fer el servei militar obligatori, perquè els necessitem. Per tant, aleshores, doncs, demanda d'un procés de tecnificació productiva per part de tots aquests col·laboradors en el tal número. Però, i aquí entrem en allò més específicament noucentista, al costat d'aquesta demanda de tecnificació productiva hi ha també una convicció absoluta en la validesa operativa de la cultura i de l'educació en general. És a dir, des del noucentisme, augmentar el benestar material és només possible en la mesura que es procedeixi a una gradual implantació d'aquelles normes de conducta habituals destinades a propiciar un tal benestar material. Per tant, aleshores, doncs, la cultura, pels noucentistes, d'una o altra manera, per tots els que col·laboren en aquest número emblemàtic de gener de 1911, la cultura no és vista sols com a guarniment, sinó com a instrument i com a meta. L'educació ho ha de ser a nivell de qualificació de la massa laboral, cert, però també ho ha de ser a tots nivells. L'educació no ha de ser tan sols a nivell estrictament intel·lectual o acadèmic. L'educació ho ha de ser, per exemple, com diu Bofill i Mates: hemos de continuar la gran obra de civilización en nuestro pueblo educándolo ética, estética y políticamente. I, semblantment, Ors, doncs, també reclama aquesta renovació que faci possible no únicament una renovació de les mentes, sinó una renovació de les costumbres. Això aleshores també té a veure doncs, amb adoctrinament no únicament de la ment, sinó dels resultats disciplinadors derivats d'una disciplina corporal, vida física. També un article sobre la castedat s'adreça a la joventut, al número, per tant, doncs, aleshores cal que els joves siguin castos en tant que introducció d'unes normes disciplinadores de la conducta. També, evidentment, es demana de fer tot el possible per eliminar la blasfèmia, per eliminar tota mena d'espectacles. Es demana censura, evidentment, hi ha una visió d'estat. Tot això, aleshores, també es relliga des d'una concepció religiosa. Això també ho ha remarcat moltíssim el professor Cachoviu. El catolicisme català de llavors, noucentista, no el del Correo Català, sinó el del noucentisme, no té res a veure amb el catolicisme fonamentalista, integrista, que impera arreu de les Espanyes. Per tant, doncs, començo a acabar ràpidament. Noucentisme és aquest apressament a bastir unes infraestructures de modernització de Catalunya i, per extensió, de tot Espanya, des de la convicció que una tal reforma per baix és indeslligable d'una altra de simultània i en paral·lel des de dalt.
Aleshores, a veure, allò que ens pot semblar avui dia potser més contradictori és que, en la nostra situació, és que aquesta demanda de renovació, de reforma, doncs és concebuda absolutament en el marc d'Espanya. Hi ha una indissolubilitat entre l'afirmació nacional catalana i l'assumpció en clau espanyola de tot plegat. Però fins i tot a propòsit del tret diferencial per excel·lència, la llengua. Ho diu Carné en aquest mateix número. Contribuir a dignificar la llengua catalana ha de servir per un remozamiento d'Espanya. La llengua. I aleshores, doncs, esclar, 100 anys després, 3-4 anys després, això és el que més ens pot sobtar. Però és el que no hem de perdre mai de vista. Aleshores, encara tenen per possible aquesta gent, veritablement, el fet de procedir a una reforma des de Catalunya, extensible, exportable a la resta d'Espanya. Fer-ho des d'aquests supòsits. El diàleg, llavors, doncs, encara és possible, és tingut per possible, almenys de Catalunya estant. La qüestió és, avui dia, 100 anys després, aquest diàleg, aquesta possibilitat d'exportar res de Catalunya a la resta d'Espanya, continua sent encara possible, o ja sabem d'una vegada per totes que ha esdevingut, d'ençà, com qui diu, poc després de llavors, del tot impossible. Gràcies per la vostra atenció. Passem a la intervenció del professor Edgar Illes. L'Edgar Illes és professor a la Universitat d'Indiana i ens parlarà de l'edificació noucentista a l'estat eficient. Molt bé, moltes gràcies. Jo, de fet, repetiré exactament el mateix que ha dit el professor Resin i el professor Morgades, només que introduiré potser un altre terme en la genealogia que establia Resina, que és Marx, que és, diguem-ne, seria el que continua la tasca hegeliana i alhora la desarticula, d'una certa manera, i potser això, en certa manera, també explica aquesta institucionalització lligada dintre de l'estatalització o reforma de tota Espanya. En fi, la meva pregunta és: com ens interpel·la el noucentisme en el present? La finalitat d'aquesta pregunta no és destriar elements actuals d'elements antiquats, sinó més aviat fer un exercici d'historització del noucentisme a partir del present, o, dit a l'inrevés, fer una reflexió sobre la nostra conjuntura a partir del projecte noucentista. Potser la manera més productiva de fer aquest exercici és revisant els 5 mots fetitxa analitzats per Josep Morgades. El primer mot, noucentisme, ens mostra immediatament la distància entre el moviment i nosaltres, encara que, com observa Morgades, el mot hi persisteixi al mite de la modernitat, i per tant podríem debatre si el present continua sent part de la modernitat o bé si ja ha entrat en una fase postmoderna o global. El cert és que el noucentisme s'associa amb el segle XX i nosaltres, en canvi, ja vivim al segle XXI. El segon mot, l'imperialisme, defineix l'esforç de la burgesia catalana per controlar el cos social a través de la cultura i per desactivar 2 perills de les classes populars, l'impuls revolucionari i el separatisme. Les funcions ideològiques que detecta Morgades, però, s'han d'entendre en relació a l'aspecte econòmic de l'imperialisme. Segons l'estudi famós de Lenin, l'imperialisme europeu de finals del segle XIX i principis del segle XX té 2 característiques: la creació de monopolis financers i de manufactura i, d'altra banda, la competició per al control dels territoris colonials. Aquesta doble funció descriu perfectament els interessos de la burgesia catalana al mercat peninsular i el seu pacte amb l'Estat, a través del qual reivindica proteccionisme econòmic a canvi d'acceptar la centralització del poder a Madrid. L'imperialisme català, doncs, es manifesta com una mescla de monopoli, connivència amb la repressió militar i alhora impuls per reformar Catalunya i Espanya per superar la crisi provocada per la fi de l'imperialisme previ, que és l'imperi espanyol premodern o d'acumulació primitiva a l'Amèrica Llatina. Aquest sentit econòmic revela una altra diferència, que és que, amb l'actualitat, que és que Catalunya ja no és el motor d'Espanya, ni l'Estat pot oferir proteccionisme en un mercat global que ha convertit Madrid i Barcelona en competidores, més que no pas en ciutats aliades. A més, ja no té gaire sentit parlar d'imperialisme actualment ni de colonialisme en un context en què les formes dominants de valorització del capital no es basen en l'extracció o l'explotació directes, sinó en la financiarització, la deslocalització, el deute crònic o l'expansió del treball precari.
aquestes noves formes de dominació són molt més difuses del que pot abastar la distinció especial entre metròpoli i colònia. El tercer mot, l'arbitrarisme, es refereix a l'articulació d'una ideologia basada en la idealitat i l'artifici. La funció d'aquesta ideologia és, tal com explica Morgades, operar sobre la realitat no pas a partir de les contradiccions existents, sinó, cito, a partir de criteris ideals i representacions abstractes que responguin no a allò que és, sinó a allò que es voldria que fos. Final de cita. En aquest mot s'hi creuen els dos impulsos principals del noucentisme: l'impuls conservador, que apel·la a l'ordre per desactivar les contradiccions de classe que es queixen la Catalunya industrialitzada, i d'altra banda l'impuls transformador, que tal com ha emfasitzat Joan Ramon Resina en moltes ocasions, va ser clau per secularitzar el catalanisme, donar forma a una esfera pública allunyada de l'Estat i nacionalitzar les institucions socials, des de les infraestructures fins a la llengua. En aquest cas, potser hem de dir que el principi d'arbitrarisme ha continuat vigent en la mesura que hem continuat construint el país i centrant-nos en allò que volem esdevenir, més que no pas en allò que som. Però potser la diferència entre el noucentisme i la nostra conjuntura és que l'arbitrarisme ja no ve acompanyat d'unes directrius estètiques determinades. Quin creador gosaria proposar un programa estètic avui dia? Per exemple, un dels pocs casos en la cultura contemporània en què s'ha plantejat un programa col·lectiu és el del grup dels Imparables. El seu manifest del 2004 contra la insignificança reivindica l'efecte transformador de la literatura. Cito: "Anhelem la transformació del món, cada poema és l'art, la política, la moral i la societat que han de venir." Ara bé, aquest model no només no s'expressa a través d'una estètica comuna, sinó que a més el propi manifest fa que les obres Imparables acabin sent secundàries en relació a allò important, que és l'ideal d'alliberació que encarnen, un ideal que inevitablement s'ha de llegir com a al·legoria del desig independentista a Catalunya. Sobre el següent mot, civilitat, Morgades observa que no es refereix només al projecte d'urbanitzar la Catalunya rural, sinó a l'esforç per convertir Barcelona i, per extensió, la Catalunya ciutat en, cito, un mite assimilador i sublimador de les diferències socials. Morgades proposa d'identificar civilitat amb feixisme, però tant l'inici de la ideologia urbana, ara aquí et critico una mica per no quedar tan això, elogiós, però tant l'inici de la ideologia urbana en Gabriel Alomar, que el 1904 ja reivindicava una aristocràcia espiritual per a dur a terme la barcelonització de Catalunya, com les polítiques urbanístiques posteriors de la Mancomunitat amb Puig i Cadafalch, el Pla Macià durant la República o els dissenys d'Oriol Bohigas als anys 80, demostren que el projecte de vertebració urbana de Catalunya no és necessàriament feixista. I, de fet, ja se sap que va ser durant el franquisme que la desurbanització i el despotisme especulatiu van ser més elevats. Però actualment la civilitat topa amb la contradicció entre la ciutat turistificada i la ciutat suburbana. L'especialització dels centres urbans en els serveis de la indústria turística s'ha produït paral·lelament a la migració dels ciutadans cap als suburbis de cases amb jardí i cap a noves perifèries. La paradoxa és que, com més s'han implementat els valors de la ciutat que es van invocar durant la transformació preolímpica dels anys 80, la centralitat de l'espai públic, la mescla d'usos urbans, l'estructura compacta, més s'ha vertebrat un país, no pas segons el model de connexió de la Catalunya-ciutat, sinó seguint la divisió entre centres de serveis i suburbis disseminats de densitat baixa. L'últim mot, classicisme, es refereix als valors eterns amb els quals es vol legitimar una nació sense una tradició continuada. Segons Morgades, els valors classicistes d'equilibri, ordre, mesura, raó i harmonia han de complir, a més, una funció cohesionadora de la nació per ocultar les divisions socials i presentar les formes de lluita revolucionària com a impròpies de la polis. L'apel·lació a l'ordre continua sent habitual a l'hora de desactivar l'antagonisme de classe. Però cal tenir en compte que a partir de la segona meitat del segle XX, la forma dominant d'ocultar aquest antagonisme és a partir de l'aparença d'igualtat que porta la cultura de masses. No es tracta de dir només que la televisió escombraria, Hollywood, McDonald's o el futbol són l'opi del poble que ha substituït el classicisme burgès.
En realitat, la mateixa forma de control simbòlic ha canviat, ja que la funció cohesionadora no s'exerceix a través de l'edificació de les societats civils, sinó a través de l'efecte anivellador del consum. Com deia Andy Warhol, una Coca-Cola és una Coca-Cola i cap quantitat de diners et permetrà comprar una Coca-Cola més bona que la que veu un vagabund al carrer. Totes les Coca-Coles són iguals i totes les Coca-Coles són bones. Si el classicisme noucentista propugnava un ordre que dividís el cos social perquè cadascú ocupés el seu lloc corresponent, l'ordre postmodern es basa en la desdiferenciació d'aquest cos en la imatge d'igualtat que suposa el fet que totes les Coca-Coles tinguin el mateix gust o tots els partits del Barça siguin el mateix per a tothom. La diferència entre la conjuntura noucentista i la nostra potser es pot explicar a partir del canvi de la societat civil a la societat postcivil. Segons la definició canònica de Hegel, la societat civil és l'espai entre la família i l'Estat en què el treball, el comerç i l'intercanvi associatiu se centren en satisfer les necessitats dels altres. Però Marx ja va observar que l'antagonisme de classe que genera el capitalisme no és ni aïllable en l'espai de la societat civil ni subsumible a l'estadi superior hegelià que és l'Estat. A partir de la crítica de Marx, Michael Hart i Antonio Negri han interpretat la societat civil com l'espai on el capitalisme du a terme la integració dels processos de treball heretats dels modes de producció anteriors, sobretot del feudalisme. L'educació, la disciplina i tota la formalització de la societat civil fan que les habilitats manuals i artesanes esdevinguin productives en un procés que Marx va anomenar l'estadi de subsumpció formal del capitalisme. No és el projecte noucentista un exemple paradigmàtic d'edificació d'una societat que està fent la transició de la Catalunya agrícola a la industrial? Ja se sap que la vertadera lliçó de la ben plantada es troba a l'epíleg, on el remei nandu simbolitza els, cito, milions de treballadors silenciosos i esforçats i ofereix la lliçó de la callada energia del treball quotidià i humil. Marx va observar que en un estadi més avançat de subsumpció real, les formes de treball ja són generades dins del mateix capitalisme. En aquesta fase, la subjectivitat, la vida, el cos o la sociabilitat són elements ja directament productius. Hart i Negri, doncs, dedueixen que en l'estadi de subsumpció real, l'Estat ja no necessita la societat civil per integrar els elements anteriors al capitalisme. Ell mateix ja forma un tot indistingible i postcivil entre Estat i mercat. Aquesta dissolució de la societat civil en l'estat marcat postcivil potser és el canvi històric estructural que determina en darrera instància la disgregació del noucentisme en el nostre context global. Aquesta disgregació però s'ha d'entendre com una transmutació, ja que la producció social que va crear la societat civil a la Catalunya moderna, a la Catalunya global s'ha articulat al voltant de la construcció d'un estat propi que permeti donar sentit als agents socials del país. Si el noucentisme va ser una tasca d'edificació espiritual i civil, el sobiranisme és una acció eficient que inclou estat i mercat, infraestructura i cultura, política i economia. A partir del 2007, Ferran Mascarell va teoritzar un nou catalanisme deucentista i va englobar les directrius d'aquest projecte sota el títol precís «A la recerca d'un estat eficient». Un estat eficient és un agent eficient que causa un efecte sobre una cosa i que té la capacitat per dur a terme una tasca. Per això podem definir el nou sobiranisme com un projecte no pas programàtic o ideològic, sinó ontològic i pràctic, que vol transformar l'essència mateixa de la producció social. No és per això que l'element del noucentisme que ara ens interpel·la més directament és la mancomunitat, l'organisme que va fundar l'eficiència institucional. L'últim canvi que voldria esmentar sobre la transformació del nacionalisme en sobiranisme és el tema de l'hegemonia. Morgades observa que el noucentisme, cito, no vol dir absolutament res perquè vol dir-ho tot. El noucentisme no va ser només un moviment o un estil, sinó que, per dir-ho en termes d'Ernesto Laclau, va ser el significant buit que va representar la universalitat de la nació a la Catalunya del 900. El sobiranisme, en canvi, no sembla que funcioni segons la lògica de l'hegemonia, que és una lògica de la societat civil. L'Estat és absolut i és un a priori en el sentit que, malgrat que les lluites per apoderar-se'n siguin lluites per a l'hegemonia, cap posició partidista en qüestiona l'existència. L'exemple més conegut és el fet que les dretes i les esquerres espanyoles sempre es posen d'acord a l'hora de defensar el seu estat contra el catalanisme.
Per això, si en l'època noucentista els espanyolistes atacaven el projecte de construcció nacional dient que era burgès, ara s'ataca la recerca de l'estat eficient dient que és totalitària. Però això no ens ha de fer tremolar. De la mateixa manera que érem burgesos només en la mesura que tota nació moderna és producte d'una revolució burgesa, ara som totalitaris només en la mesura que tot estat té la funció d'organitzar la totalitat del seu espai social. L'única cosa que hem de procurar, doncs, és que el nostre totalitarisme es continuï imposant indefectiblement. Moltes gràcies, Edgar Illas, per la teva intervenció. Passarem a la darrera intervenció d'aquesta primera taula rodona amb el professor Rafanell de la Universitat de Girona, que ens parlarà del bàrbar domesticat i de l'adopció noucentista de Prudenci Bertrana. Moltes gràcies pel convit d'haver-me facilitat aquesta possibilitat, encara que hagi sigut un convit fet una mica in extremis, i això no vull pas dir-los que justificarà les deficiències d'aquesta meva exposició, simplement és un element més que haurien de tenir en compte. Més que més, havent sigut precedit per els que m'han precedit, que francament situaran aquesta meva intervenció, ja els ho adverteixo, en una caiguda de nivell considerable. Em consolarà pensar en termes urcians que la categoria tanmateix és interessant, però que tanmateix l'anècdota ho pot arribar a ser més. El 1930, en un llibre fenomenal titulat 100 ninots i una mica de literatura, Jaume Passarell, un llibre fenomenal i molt descuidat i no reeditat, Jaume Passarell dibuixava amb ploma i perfilava amb lletres de motllo els noms propis de la cultura catalana del moment. En la caricatura que dedicava Prudenci Bertrana, l'escriptor gironí forma com un personatge teatral i atrabiliari, desmarxat i inelegant, i figura, a més, com un vell d'una altra època. Si llegim, o si llegíem, el text de Passarell que acompanya el ninot corresponent i que tenen aquí a la vista, ple de displicència i de verí, confirmaríem la impressió que Bertrana, si mai havia estat de moda, hi havia deixat d'estar des de feia bastant. D'aquell mateix temps és un altre dibuix a ploma, si me'l canvieu, en aquest cas el que li va dedicar Salvador Mestres. Aquí el bohemi Bertrana posa com un reconcentrat, com un esperit, és l'altra imatge. Ai, perdó. Això passa per venir de pagès, eh? Aquí. Sembla que és aquesta, no? Sí, o no? Això. Gràcies, eh? No n'hi ha gaires més, per tant, no passarà més, suposo. D'aquell mateix temps és un altre dibuix a ploma, en aquest cas el que li va dedicar Salvador Mestres, aquí el bohemi Bertrana. Posa com un reconcentrat, com un esperit absent, si no abatut. Tomàs Roig i Llop acompanya el retrat físic de Mestres amb un altre de literari. Cito: intrèpid caçador d'ànecs i d'herois, antany, ara ocell caigut dins la xarxa desficiosa de clàxons, trolleis, pneumàtics i altaveus, amb les ales feixugues d'enyorança salvàtica i pols amorosa de camins i llunes. Un ocell caigut. Aquesta era la metàfora que es queia el camperol Bertrana a la vista dels que havien sigut els seus contemporanis, però que en tot cas eren bastant més joves que ell i per tant el consideraven definitivament d'una altra època. Cap als anys 30, el vol alt d'aquest ocell Bertrana quedava bastant enrere. En aquest sentit, el Premi Creixells, que se li va concedir el 1931 per la seva novel·la L'Hereu, fa pensar més en un pal·liatiu que no pas en l'aplaudiment sincer, sinó que Bertrana, al tornar després de 18 anys de silenci a la novel·la, s'hi havia readaptat. No pretenc pas detallar aquí les etapes d'un procés,
la gènesi d'un procés que el portarà del tardo modernisme a l'adaptació que en fi, el consagrarà el 1931 en forma de premi. No parlaré pas dels seus precedents més notables, que naturalment haurien de partir de les seves obres majors, Josefat 1906 o Nàufrags 1907. Voldria aturar-me, si de cas, en l'any 1908, quan des de Barcelona es va sol·licitar a Bertrana que pronunciés una conferència a l'Associació Nacionalista Catalana i el resultat va ser De les belleses de la natura i el meu goig. Una veritable declaració de principis ètics i estètics. Una declaració que té un valor suplementari, com sigui que és feta a rebuig, és a dir, a contracorrent, a contrapèl, del que tocava. El món de la cultura, el nou món de la cultura local, mestrejat per l'esperit del noucentisme cap a 1908, ja l'estava relegant Bertrana, sense contemplacions a la categoria de residu. Si em deixen que n'extregui, que en retalli alguns passatges d'aquesta conferència, em quedaria amb els següents, cito: ma senzillesa camperola, el meu encongiment pagesívol, el meu art senzill, instintiu, nodrit de mandra, de cavil·lacions, de somnis, de tristeses vulgars. O encara més, jo encara més contundència i menys metàfora, jo sóc incivil, tan incivil que el gran Xenius, per més glosador que sigui, no podria fer-me posar una armilla quan la calor m'ofega. Jo sóc inculta. En la seva professió de fe davant del Tot Barcelona de 1908, o almenys del Tot Barcelona catalanista, Bertrana s'alinea entre els, cito, fanàtics als quals tot allò que prové de la naturalesa els fa plaer. Jo no me'n fio massa dels civilitzats que ponderen llur amor a la naturalesa. Els veig sovint artificiosos, poc compenetrats amb ella. Carrega contra els excursionistes, que són uns turistes de la beduqueria absolutament mancats d'esperit i purament esportius, i para de comptar, i en fi, i d'aquesta manera confirma tota una rècula de retrets directíssims, de pulles directíssimes cap a la nova mentalitat, la nova estètica, el nou estat d'esperit del temps. En la novel·la autobiogràfica El vagabund de 1933, al fer memòria de la conferència de l'any 1908, Bertrana escrivia: no els deia res de nou, però els deia que el com d'etern. Es meravellaven de descobrir l'existència d'una religió, d'un culte i d'un sacerdot tan extremadament purs, tan extremadament desinteressats i d'un primitivisme catastròfic. En el seu Parlament de 1908, a Barcelona, doncs, Bertrana es reivindica a contracorrent. Convertia el vell naturalisme, o reconvertia el vell naturalisme fatalista, caduc i desfasat, en religió, en relligament vitalitzant. Com va apuntar ja fa molt Joan Lluís Marfany, Bertrana participava, cito, d'una concepció de l'art no ja ètica, sinó religiosa. Una concepció de l'artista com a sacerdot, com a profeta. I això el vinculava molt estretament amb Maragall. El vinculava amb la seqüència primordial de la paraula viva, revers de les paraules inventades a l'ús entre els que començaven a hegemonitzar la política, la cultura i la literatura del país. Tot al llarg de la seva carrera, Bertrana havia fet de l'autenticitat doctrina. El prefaci de Proses bàrbares de 1911, el prefaci de Proses bàrbares, dic, torna a presentar-se com un manifest de la tal tendència. Bertrana hi torna a enaltir la probitat de lo senzill i natural i acaba reptant els joves a la paix, etzibant-los provocativament l'edició del seu llibre com una provocació. A l'URPS els llenço. Que els frueixi aquest llibre el que sàpiga fruir-lo. Jo espero tranquil la fina ironia civilista. Quan el 1920 doni el recull Els herois a l'editorial catalana, la factoria més qualificada del noucentisme rampant, jo diria que la factoria que és l'emblema del punt àlgid del noucentisme en termes absoluts, Bertrana s'estarà de retreure altre cop uns arguments tan contundents com els marcats en la introducció de les Proses bàrbares. No obstant, els vetlladors de la col·lecció narrativa de l'editorial catalana, amb Josep Carner al capdavant, li concediran un lloc breu en forma de pòrtic on Bertrana es podrà tornar a explayar
en forma d'antisistema, és a dir, d'antinoucentista declarat. Herois, com Proses Bàrbares escriu, és un llibre fervorós i sincer. Ningú no ha de cercar-hi, perdó, ningú ha de cercar-hi, no es tracta de ser massa noucentistes aquí tampoc, cito bé, ningú ha de cercar-hi enginy ni fantasia. Us dono una obra viscuda i no pas una oriflama literària. Austerament he recercat entre les meves enyorances d'aventuria humil. I veto aquí. Sigui per tolerància o per capitulació davant del mal menor, Carné i els seus van haver de donar conformitat a una obra com Els Herois, l'autor de la qual contraprogramava directament l'esperit del temps. Els Herois suposaven, doncs, a les lliçons dictades per Carné en diversos llocs amb el tema de la restauració de la prosa com a objecte. Suposaven a les paraules, per exemple, del prolegomen que Carné mateix va escriure a L'Abrandament, la novel·leta de Carles Soldevila, publicada el 1918, que mirava d'incitar o d'iniciar la conciliació de la narrativa amb l'arbitrarisme. Darrer espasme de la subversió romàntica, per Carné havia arribat l'hora del gran estil, del qual l'obra de Soldevila anunciava, cito, un tast de perfecte plom, de paraula granada, d'observació austera, de púdica causticitat de límit sortós. Superat el descontrol de la realitat, fill del positivisme nerviós de la fan du siècle, i em pensava que faria curt, de la fan du siècle, es tractava, diu Carné, de... era l'hora de la contingència burgesa, i això concernia el disseny de les trames, alhora que concernia la introspecció, perdó, alhora que concernia l'aspecte verbal i l'aspecte manifestat formal, la formalització d'aquestes trames. Carné no deixa escapar l'oportunitat per dir-ho en veu alta. Ell, que sempre s'havia sentit el primer ministerial de l'obra de Pompeu Fabra, ara, amb tot de novel·les al calaix escrites en bona llengua fabriana, tenia l'ocasió de certificar-ne l'èxit. Hem reivindicat l'aptesa literària del català i hem volgut acreditar-la de primer en picabralles d'escamots dialectals, després en recta ordenació d'exèrcit. La prosa nova, segons Carné, defugiria tant la polifonia dialectal com el tipisme, perquè, cito, la veritable riquesa consisteix no pas en el nombre de paraules, sinó en el nombre de sentits de cada paraula. Recolzant, ja improviso, en les primícies de el diccionari ortogràfic de 1917, de la gramàtica de Fabra de 1918, que al seu torn recolzaven en la reforma gràfica de 1913, doncs tots aquests arguments, aquest argumentari, precisava, necessitava d'una colla no solament de poetes que ja existien o preexistien, sinó de prosistes que ho posessin en solfa. Soldevila feia el fet. Bertrana, el bàrbar Bertrana, no. Sinó que Bertrana també passarà, haurà de passar necessàriament per perdurar pel filtre, per l'oficina del noucentisme, que el noucentitzarà i el el depurarà. En qualitat anava a buscar l'antònim o anava a buscar el complement de bàrbar, el desbarbaritzarà. I en aquest sentit jo els volia portar, no tinc temps, els dono paraula que ho he fet, que els deures els tinc fets i fins a tal punt que hi ha una imatge que em penso que em dona compte. Gràcies. Els he portat un exercici escolar, però tanmateix crec que productiu, que consisteix en, o ha consistit en un fet molt mecànic, però molt, dic que productiu i il·lustratiu. Hi ha una narració de Proses Bàrbares de 1911 que l'any 1910, fixin-se si mai els fes falta al·legar estèticament, visualment el que representa una època i el que en representa una altra, amb la sola formalització, allò editorial, potser en faríem prou, però amb el cos d'aquesta formalització en faríem més. Aquesta narració, en què l'única que reprèn el 1910, prepublicada el 1911, dona pel que dona, per contrastacions d'índole lèxica, com aquestes que tenen aquí. Es tracta de la narració en Busqueta. Sí, no m'hi entretinc, els asteriscos tanmateix són interessants, els hi he posat perquè tinguin present que totes aquestes formes tanmateix eren autoritzades pel diccionari ortogràfic, però l'autor o els seus assessors o els seus editors, amb la seva connivència, perquè l'autor encara era viu i lúcid i per molts anys, doncs va
encara incrementar la depuració, és a dir, l'adaptació al nou model i a la nova cosificació o codificació lingüística dimanada de les oficines del noucentisme. Tenia aquí alguns talls que penso que reblaven el clau, no solament des d'un punt de vista lèxic, no solament vèrtic passa vertigen o ocell a ocell, sinó la qüestió estilemàtica, que en aquesta brevíssima narració consisteix en el fet d'una sèrie d'explanacions, totes les quals tenen l'objectiu, en certa manera, de noucentitzar un text que inicialment, i pel contingut en si, de noucentista en tenia ben poc. Els en poso tot just una mostra perquè vegin el que n'és el seguiment que se'n podria treure. Quan us hagi dit que té l'ofici de carboner i que mai ha sabut estafar ningú, no trobareu pas gens estrany que sigui pobre. Edició segona. Així que us hagi innovat que trafiquejava en boscos i que era formal en els tractes, ja no trobareu pas gens estrany que mai de Déu pogués eixir de mals de cap. Això és una explanació, com tantes n'hi ha a la vida, en virtut d'una revisió d'autor, d'acord, sinó que aquesta estilemàtica que hi ha en aquest segon, és a dir, aquests estilemes que s'hi prodiguen, aquestes explanacions, etc., aquesta retòrica, s'ajusta a una, diguem-ne, filosofia de l'enriquiment lingüístic o estilístic que, certament, en virtut de la paraula viva, hi casava, per dir-ho suaument, bastant poc. L'idea de la rodonesa de la Terra es converteix en la idea de l'esfericitat de la Terra, en fi. Últimes dues línies. Bertrana, noucentista? No, de cap manera. Bertrana no deixarà de ser Bertrana, naturalment, per més que se li canviessin les is gregues, se li suprimissin les acs accessòries i els vèrtics se li convertissin en vertígens. En Busqueta continuava sent en Busqueta i en Carxofa continuava sent en Carxofa i el seu ambient rupestre continuava sent rupestre, efectivament. Ara bé, Bertrana va servir-se de la reglamentació lingüística i en certa manera estilística arbitrada pel noucentisme a fi de mantenir el públic i la seva consideració, a fi de mantenir-se doncs dintre de la vida literària del país i no caure en desgràcia fulminant com tants altres autors tan mateix vius fins tard que de resultes de la seva inadaptació a aquest món seran doncs, en fi, erradicats gairebé no del cànon sinó de la vida normal literària del país a fi de perpetuar-se. Tot i això, la majoria dels nous lectors viuran, aquests nous lectors que tanmateix conservarà, viuran espiritualment a les antípodes físiques i mentals de Bertrana i el seguiran veient durant molt de temps, per no dir per sempre, com un bàrbar més o menys civilitzat gràcies a la gramàtica, a l'ortografia, al diccionari o com un ocell caigut. Moltes gràcies. Bé, tenim potser 10 minuts, si voleu, per fer una mica de debat o per fer un debat sobre la intervenció d'aquesta taula rodona i també sobre la intervenció del professor Resina, el qual demano que vingui aquí. Qui obre el foc? Vols? Identifica-vos, sisplau. Em dic Guiomar Amell. Jo, a veure, no participo de cap mena d'intel·lectualitat que penso que sou vosaltres. Per tant, heu fet unes versions molt elevades de lo que és el noucentisme. Com que es tractava de trencar el foc, ho dic amb tota la senzillesa, jo em sento una nena filla del noucentisme, perquè les il·lustracions que he parlat que hi van haver en els posteriors anys de la guerra, moltes d'elles eren d'il·lustradors noucentistes. O sigui que la meva versió del noucentisme no correspon a aquestes que heu fet vosaltres tan elaborades, però en canvi sí que
correspon amb unes imatges que encara les sento, que encara les veig i que van il·lustrar, diguéssim, les infanteses de la postguerra. Jo crec que el noucentisme era un art que connectava molt amb un temps nou. Potser li venia del nom, no sé si li venia del 900 o si li venia del nou, però en tot cas era una visió molt nova i a mi em va marcar simplement això. Alguna altra intervenció? Volia insistir una mica en el que ha dit aquesta senyora. Jo no sóc cap gran expert tampoc, i la veritat, però sí que bueno, em vaig apropar al noucentisme amb el llibre de l'Eugeni Trias de Catalunya Ciutat, em sembla que era, i me'l va fer molt atractiu. I bueno, d'aquí en surto, que no, en comptes de més atractiu, una mica... no sé, he vist potser el mateix el que ha explicat el senyor Rafanell amb el llenguatge, no? I no sé, he trobat molta mantega i per lo que i que amaga una mica el pastís, no? I no sé, jo potser és que perquè tinc més les referències en la visió artística del noucentisme, les peces, l'obra ben feta aquesta, va dir que no tota aquesta cosa de la filosofia i d'una política que ja queda una mica com en el passat, no? I això és el que jo he trobat una mica això, no? Que és una mica, no, més que fer-me l'atractiu, me l'heu fet una mica desatractiu, eh? Jo volia partir. Jo vull, hi ha una petita cosa que ha passat per sobre, i suposo que quan els tant el ponent, no, el senyor Joan Ramon Resina i com el senyor Morgades han parlat i han fet servir una cosa que potser per defecte professional, no, al ser d'història de contemporani i no ser més d'art, que és el tema de la Lliga Regionalista. No? Jo crec que ha passat una mica per sobre de dir el tema és, no, és que la Lliga sí, tenia un paper i bueno, perquè estava en aquell moment i se m'ha acabat donant el suport. Jo crec que és molt més fonamental el partit en si. O sigui, crec que no hem d'oblidar que és un partit polític qui tira això endavant. Després hi podem sumar moltíssimes coses i com per exemple el Palau de la Riba té aquella sensibilitat que no té el sectarisme, no? I llavors fitxa tothom per estar dintre de la comunitat. Però hem de tenir present una cosa, no? Dèiem el tema de la civilitat, no? Parlant de diferents temes de comportament de la gent, clar, i estem parlant de l'11 en aquest document, el 9, etc, però crec que hi ha un paper important, que és que potser m'han oblidat, potser se m'ha passat, però parlen de civilitat de comportament de la gent perquè hi ha hagut una setmana tràgica abans, i no hi ha res que els hi facin més por aquests lligaires que ve d'un grup conservador que els ha sortit al carrer, que han cremat i que han vist perillar certes coses de del seu dia a dia. Pensin una cosa, no hi ha res més positiu per la Lliga Regionalista que hi hagi la setmana tràgica. A partir de la setmana tràgica comencen a guanyar eleccions. La Diputació, evidentment, ja l'havien guanyat el 7, però a partir de llavors no perdran i controlant la Diputació perfectament. La controlaran fins al final. I començaran a tenir més poder i guanyaran regidors entre l'Ajuntament de Barcelona i les ciutats a partir de la setmana tràgica. No hi ha res més positiu per ells que hi hagi la setmana tràgica. Però clar, què passa? Que és allò que deia Cambó, no? Aquests bàrbars que sortien, no? Aquests obrers que sortien, que no tenien cultura, que no era veritat tampoc, que havien sortit, que havien arrencat, les llambordes del terra, havien fet això, i clar, això la Lliga els hi va espantar, no? I per això parlen, jo crec que també aquest Eugeni d'Ors no també sigui un ideal o una manera de comportament o de ser de la pròpia gent, que tots hem de ser cultes perquè tots hem de ser iguals, sinó que jo crec que aquesta civilitat és que ells els van veure, aquests obrers, que no tenien cap mena de contacte perquè, evidentment, com tots sabem, molts d'aquests escrits i textos no anaven als obrers. És a dir, anava per un tipus de públic i una sèrie de gent. No? Perquè, i aquest ideal, no? Aquest ideal també de la Lliga, que fomentar aquest, jo dic el tema d'imperialisme i això que volés, que vostès deien de crear l'imperialisme o de la forma, no? Jo crec que hi ha un punt important. La Lliga no són tontos, si una cosa tenen és que necessiten les lleis
i homes de lleis tenen l'Abadal, en Cambó, en Prat de la Riba, en Valls de Berner, i això és important per crear un país o un estat, depèn com li vulguin dir, tenen història, si no tens una història darrere tampoc no podràs vendre-la, i tens un Valls de Berner, inicialment un sol de vila, aunque després passarà Acció Catalana, etc etc. Tens una cultura, que aquí podem entrar en pintura, literatura, perdó, artistes de literatura, poden entrar el que vulguin, i sobretot una arquitectura, i tenim un Puig i Cadafalch, que ens ho fa, a més, i tenim una filosofia, que és l'Eugeni d'Ors. A partir d'aquests quatre pilars, tu pots crear, o almenys aquesta la manera que ho veig jo, tens uns quatre pilars, tens una base per crear aquest imperialisme, que tu et bases en el prussià i tot això, però tu a partir d'aquí tu tens la teva concepció del teu estat i del teu país. Necessites una base, uns pilars per crear. I jo crec que la Lliga Regionalista té un paper molt més important, per això aquest document que feia el senyor Morgades, jo crec que és fonamental, aquests nois que reclamen, aquest... Però per qui són? Però són els joves de la Lliga. Són els joves de la Lliga que estan apretant. No? Vull dir que jo crec que, no sé, que hem de tenir més present el partit, a part de les persones, jo crec que és aquest partit s'ha de tenir molt més present amb això. Si no hi ha cap altra paraula, sí? Soc Raquel Lacuesta, he treballat molts anys en la Diputació de Barcelona en el Servei de Monuments i he estudiat una mica els aspectes aquests i sobretot arquitectes d'abans del noucentisme i personatges d'abans del noucentisme. A vegades, quan es parla en aquestes estrades del noucentisme, sembla com si realment hi hagués hagut una ruptura. I sembla, no és que, per exemple, tu mateix ho has indicat, no? Que venia de lluny el romanticisme i tal. I és tan així que per mi, realment, entre els períodes anteriors i el noucentisme no hi ha solució de continuïtat. Absolutament gens. Pensem que qui crea l'Institut d'Estudis Catalans tenen 40, 50 i pico d'anys. De joves ja no tenen res. Puig i Cadafalch neixen als 60 i pico. Rubió i Lluc neixen als 50 50 i pico, així. Vull dir amb això que a vegades diem ruptura, no sé què, són els grans creadors. Potser Eugeni d'Ors era l'únic que no s'havia manifestat i per això sobta i fa trontollar amb aquells... amb aquella manera d'expressar-se i ser tan mediàtic, ser tan mediàtic. A nivell educacional és una cosa que ja s'està creant des de feia temps, però molt. M'ha vingut quan ha dit Josep Morgades, has dit, fixa't, fins i tot en la revista Catalunya van parlar de que no s'havien d'educar la gent, naturalment és una meta, però que ja ve de lluny, no? No han de dir blasfèmies. Bueno, pues, un arquitecte de l'època que és deixeble de Domènec Montaner, que és Ignasi Oms, a Manresa. Aquest senyor passa a ser arquitecte municipal de Manresa l'any 1991 i al ser arquitecte municipal també ho és dels bombers, cap dels bombers. Doncs fa tot un reglament en el qual un dels punts és no blasfemaran els bombers perquè eren cos públic i havien de donar imatge. Gràcies. Bé, per quadrar amb l'horari, passarem la paraula a la mesa. Si algú dels membres de la mesa vol fer algun comentari, tenim uns 3 minuts per passar la pausa, que vol dir el cafè, i tornar a ser aquí a les 12. Sí, a veure, molt ràpidament i per ordre invers. Certament, a veure, el noucentisme era la continuïtat en moltíssims sentits. I no ens hem de creure allò que pretenien ells amb síndrome adàmica, que amb ells començava tot. És a dir, venien de molt abans, etc etc. Per tant, en aquest sentit no ens creurem tampoc el que ells deien a l'hora d'anar i de penjar-se, autopenjar-se medalles. Per tant, absolutament d'acord. Després, a veure, pel que ha dit aquí en Martín Barbois, a veure, això que és la setmana tràgica, doncs va ser positiva per als de la Lliga, home, això a mi em sona en aquella vella teoria esborronadora del com pitjor, millor. Bé, i després, a veure, una cosa de les que a mi sempre més m'ha interessat, a propòsit del que ha explicat en Resina, apassionant. A veure, una petita informació que vaig descobrir no fa gaire.
En Resina ha parlat de bé, allò que doncs, es fa a l'Horts durant el context de l'esclat de la Gran Guerra, lletres de tina, que sí, autoritat, llibertat... Ell fa un paralogisme a l'Horts per justificar doncs, l'actitud seva, que al capdavall era la de la Lliga, un neutralisme actiu, no pas pacifista. I aleshores doncs, diu, no, és que això de la llibertat no és cosa de França, sinó d'Alemanya, i l'autoritat no és cosa d'Alemanya, sinó de França, i fa tots aquells equilibrismes. I aleshores, quan jo editava les lletres de tina, em vaig trobar que l'Horts ho refereix a un poeta de certamen. Què? Un vers que no vaig aconseguir declarir llavors de qui era. Un vers que fa la llibertat, qui és filla del bàrbar septentrió. Caram, no va haver-hi manera. Ho vaig fer tot de consultes, no vaig aconseguir de dilucidar qui era l'autor d'aquest vers, la llibertat, qui és filla del bàrbar septentrió. Or, segurament no sap perfectament qui és, no el cita, diu, un poeta de certamen, etc etc. Bé, doncs no fa gaire vaig prevenir a coneixement que això és un vers d'un poema del Gabriel Alomar, que l'havia publicat a la revista Catalunya, la del Carner, de la primera il·lustre del segle XX, en un poema, i que després Alomar recull en el llibre que publica el 1911, tot just, La columna de foc. I és un poema dedicat a la Regina de la Festa, i el poema és bastant anodir. Però tot d'un al mig hi posa això, la llibertat qui és filla del bàrbar septentrió. Basant-se en aquest vers és que Horts troba fonament per forçar aquest paralogisme a l'hora de dir que no, en contra del que la gent es pensa, doncs certament la llibertat és cosa d'Alemanya i l'autoritat és cosa de França. I així justificar doncs, la seva actitud de neutralisme actiu, que no pas de pacifista, que era l'actitud de la Lliga Regionalista. Volia contestar un moment alguna cosa que s'ha dit per aquí. Perdoneu. Que... Vostè que ha comentat això de la postguerra, no, a tall anecdòtic només, en les primeres edicions, més o menys clandestines, o no, de postguerra en català, portades de l'Obiols, per tant el revival d'allò és significatiu. És a dir, l'estètica aquesta, almenys dintre del que en queda del catalanisme desgalabrat, s'hi manté. I això em sembla significatiu. Després, una altra consideració a propòsit de la Lliga Regionalista. Aquesta meva exposició, l'excusa que havia agafat, és un treball superior de fer, o consistent a fer moltes col·lacions de moltes reedicions. És a dir, les proses barbes en serien una, però n'hi ha moltes més, fetes sobretot des de l'editorial catalana, que jo considero que és fonamental. Doncs bé, l'editorial catalana, en les col·leccions que fossin, era una editorial orgànica de la Lliga, és a dir, era pagada, i per tant entrava dintre d'un holding, que era un holding de la Lliga. I encara una altra consideració rapidíssima sobre aquest engalzament o encaix modernisme, noucentisme. Em sembla que hi ha una figura, n'hi deu haver unes quantes, però una que és... ara en diríem emblemàtica, d'aquest engalzament que fa que sigui de mal definir com a noucentista o com a modernista. Pompeu Fabra. En conseqüència, la normativització aquesta codificació que tan dràstica en alguns casos i tan cruel, pot semblar, del que deia abans, doncs, ve donada i inspirada per justament algú que ve de molt abans i que no participa d'això però s'integra. Sí, bueno, jo també un comentari, m'ha sobtat una miqueta la intervenció, diguem, des de l'àmbit, no tant de la història com realment de la tradició de la interpretació política que es sol fer del noucentisme com aquest òrgan representatiu en el nivell de la cultura d'uns interessos de classe. I aquesta és una tesi clàssica, per això jo crec que no l'hem haguda de presentar d'una manera molt explícita perquè està a la ment de tothom. Però m'ha sobtat, diguem, la contundència d'aquesta intervenció. Perquè primer, a lo millor estic equivocat, ara la meva memòria no és gaire bona, però crec recordar que justament les eleccions municipals després de la Setmana Tràgica no les guanya la Lliga, sinó que les guanya l'ERRU. Aquest és el immediat beneficiat d'aquella situació prerevolucionària. En tot cas, el problema amb aquest èmfasi que se sol fer sobre el sectarisme de la Lliga, jo crec que obvia una cosa que ha quedat clara amb la intervenció del professor Illes, i és que... mirat com a dinàmica històrica, són les burgesies europees les que generen el nacionalisme i les que nacionalitzen l'Estat. Llavors, quina és la intervenció decisiva de la Lliga Regionalista? Al marge de que representa interessos industrials o comercials, el que sigui, és
que amb un país que encara, com ens ha dit molt bé Eus Rafanell, encara té un àmbit pagesívol molt notable, la Lliga, com a partit conservador, el que aconsegueix fer és unificar uns interessos que no havien estat catalanistes, és a dir, els que procedien del carlisme, hi ha latifundistes a Catalunya, diguem, però els amos de la terra, d'una banda, amb aquella burgesia industrial, que sí, ja és urbana, i que representen interessos i classes, en realitat, difícilment fusionables. Doncs això és el que fa la Lliga. Per tant, jo més que interpretar l'activitat política, sobretot a començaments de la formació de la Lliga com a representació d'uns interessos molt particulars i imaginar el noucentisme com una mena també de pacte del diable, no?, entre la cultura i la política, ho veig en el sentit de la resposta a unes circumstàncies històriques concretes i determinades i que no eren unes altres i que efectivament m'ha agradat molt la intervenció que ens ha recordat que hi ha una continuïtat. Hi ha una continuïtat fins a cert punt d'objectius, a vegades no declarats, però que orgànicament l'un porta l'altre, i també una certa continuïtat, no necessàriament d'estils en el pla estètic, però sí de concepció de base. I aquesta concepció de base, penso que en el pla polític, per això hi he insistit tant, és, ho diguessin o no ho diguessin, s'ho representessin ells mateixos com a objectiu assolir o no, per la mateixa dinàmica que encara estem veient en aquests moments, acabava conduint indefectiblement a la formulació de la necessitat d'un estat català. Gràcies.